Bon dia a tothom, sigueu benvingudes i benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya en una primera sessió d'un cicle de 4 i aquesta dedicada a l'accés de la ciutadania a l'entorn electrònic. Us presento la Ruth Molina de l'Oficina de Processos i Administració Electrònica, que es farà la primera ponència. Després tenim la Elsa Urrutia de la Direcció General d'Atenció Ciutadana. Donem també fem una salutació a les persones que ens estan veient en directe a través del web de l'escola i en especial al Departament de Treball, que en el seu auditori ens està veient, i també a les delegacions de l'escola a Girona i a Lleida, també a la Seu d'Urgell i a les serveis territorials de salut, de territori i d'ensenyament de Lleida. Tindrem una pausa aproximadament entre les 11 i 11:45. Prèviament hi haurà un torn de preguntes. Després es reprendrà la segona ponència. També us direm quan hi haurà el torn de preguntes final. I sense més, doncs, que vagi molt bé la jornada. Moltes gràcies a tothom. Bon dia. Bon dia a tothom. Benvingudes i benvinguts de nou a tots els que també esteu en streaming sentint aquesta sessió. Explicar-vos que aquesta és la primera de 4 sessions que farem sobre l'administració electrònica, sobretot centrat en el procediment administratiu electrònic. Volem explicar una mica més ampliadament, ja fem sessions monogràfiques generals sobre com tramitem un expedient administratiu electrònic, que de fet és com hauríem de començar a tramitar qualsevol expedient, ara ho veurem, però tenim sessions generals on tractem tot el procediment en general, doncs fem una repassada molt ràpida, molt sintetitzada de tot el que és la tramitació electrònica, però aquestes jornades volen aprofundir una mica més en els aspectes importants del procediment administratiu pel que fa al seu caire electrònic, pel que fa a la seva natura electrònica. La primera d'aquestes sessions, per tant, és sobre l'accés del ciutadà a l'administració. No a l'administració electrònica, com comentava el Nil, sinó a l'administració. Veureu quins canvis legislatius s'han produït sobre l'accés del ciutadà a l'administració en general, que té, evidentment, molt a veure amb aquest tractament electrònic del procediment administratiu i aquest tractament electrònic i aquesta digitalització massiva de les administracions públiques. Com ja ha comentat el Nil, jo em dic Ruth Molina i soc responsable d'estudis a l'Oficina de Processos i d'Administració Electrònica de la Generalitat. Aquesta oficina és una oficina que està al Departament de Governació dintre de la Direcció General de Modernització i Innovació de l'Administració Pública i ens dediquem bàsicament a donar serveis d'administració electrònica a l'Administració de la Generalitat. Ens dediquem a posar en marxa sistemes, eines de tramitació electrònica, ens dediquem a fer criteris, a escriure criteris, a homogenitzar formes de treball pel que fa a l'àmbit electrònic, ens dediquem també a informar jurídicament d'aquelles normes, d'aquells processos que reguleu a tota l'administració de la Generalitat i a implantar i a impulsar tota l'administració electrònica a la Generalitat de Catalunya, l'administració de la Generalitat. Per tant, que sapigueu que aquesta oficina us dona suport a qualsevol dubte, a qualsevol consulta o a qualsevol qüestió que vulgueu plantejar en aquest àmbit, tant a nivell jurídic com a nivell d'eines de tramitació o d'organització. Les nostres relacions, bàsicament, a l'OPAE són amb les àrees d'organització, que són els encarregats o les àrees encarregades als vostres departaments d'impulsar l'administració electrònica, impulsar els tràmits electrònics, però malgrat això que sapigueu que teniu la porta oberta a realitzar qualsevol consulta a la nostra oficina directament i us donarem resposta a totes les vostres qüestions. La jornada d'avui. Farem una petita introducció que la faig a totes les sessions. Fins ara les sessions s'havien realitzat amb persones diferents. Sé que moltes de les vostres organitzacions, de les vostres unitats, almenys en les sessions anteriors que vam fer al final de l'any passat,
us organitzàveu perquè cadascú de vosaltres vingués amb una sessió diferent. Hi havia gent que venia a la primera, el company venia a la segona, doncs us anàveu organitzant. El fet que haguéssim ampliat l'aforament d'aquestes sessions, em plantejaré si realment repetiu tots aquestes sessions i, per tant, aquesta introducció la farem només avui i la resta de sessions ja no la tornarem a realitzar. Però que sàpigueu que aquesta introducció la faig per emmarcar una mica, perquè entengueu una mica el marc normatiu jurídic amb el que ens estem movent avui pel que fa a l'àmbit de l'administració electrònica. D'acord? Després entrarem de ple amb aquelles novetats pel que fa als drets d'accés de les persones a l'administració, tot emmarcat, com hem dit, en l'àmbit de l'administració electrònica. Diferenciarem aquestes formes d'accés que actualment ja ens estableix la normativa, a l'accés presencial, com fins ara, i l'accés electrònic, diferències entre les dues tramitacions o les dues formes de que el ciutadà es dirigirà a nosaltres. Parlarem del que és el registre electrònic general. Parlarem també del registre electrònic d'apoderament, una altra forma d'accés a l'administració a través de les formes de representació que ara veurem. Parlarem també d'una manera, jo almenys molt general, molt més profundament a la segona part de la sessió, la Elsa Urrutia, que és la responsable del desplegament de les oficines d'assistència en matèria de registre, però sí que faré una petita pinzellada de les novetats legislatives en l'àmbit d'aquestes oficines. I per últim, parlarem de conceptes que la llei introdueix, o més que introdueix la llei les aplica al procediment administratiu comú i els dona una importància cabdal, que són els conceptes de seu electrònica i d'altres portals electrònics que tenim les administracions públiques per comunicar-nos i perquè el ciutadà accedeixi també a la informació de les nostres administracions. Doncs comencem amb aquesta petita introducció. Com ja sabeu, hi ha hagut una reforma o un canvi legislatiu molt important pel que fa al procediment administratiu. Parlo sempre en l'àmbit del procediment administratiu electrònic, que fins ara era com un procediment al marge o ad cu del nostre procediment general. Aquesta reforma té dos eixos molt importants. Per una banda, el procediment administratiu, com ja sabeu, s'han unificat procediments, hi ha hagut un tractament dels procediments especials diferenciats, un procediment simplificat que es crea aquest procediment exprés. El tema de les notificacions, moltes novetats pel que fa a la notificació i la seva forma electrònica, per descomptat. També s'han fet reformes o s'han introduït ja doctrines i jurisprudència en l'àmbit del còmput de terminis, s'han renovat alguns aspectes. També hi ha novetats sobre la iniciativa legislativa, com tramitem procediments d'iniciativa legislativa. I un altre gran eix de reforma o de canvi o de transformació de l'administració electrònica. Aquestes noves, que sembla que sigui una novetat, però ara explicarem que en bona part no hi ha cap novetat en aquest àmbit de la tramitació electrònica, però sí que incorpora el procediment administratiu a una norma bàsica de procediment administratiu, doncs tots aquests drets i aquestes garanties del ciutadà, de la persona interessada pel que fa als mitjans electrònics, incorpora a la llei de procediment amb caràcter bàsic l'obligació de digitalitzar totes les administracions públiques, per tant, que no hi hagi cap entrada de paper a les administracions. També estableix l'obligació, això sí que és una gran novetat i ara ho veurem i ampliarem, aquesta obligació de certs col·lectius a comunicar-se electrònicament amb l'administració. També aporta grans novetats sobre la validesa d'un document administratiu electrònic. Gran novetat, i per mi és una novetat cabdal importantíssima a l'hora de tractar l'expedient administratiu electrònic. I també, com no, l'expedient administratiu, la nova configuració de l'expedient administratiu amb la seva naturalesa electrònica. Doncs aquests per nosaltres són els dos grans eixos. Nosaltres explicarem en aquestes jornades, en aquestes sessions, aquest eix de transformació cap a l'administració electrònica, aquesta aposta clara d'aquesta reforma, aquest canvi legislatiu tan important, cap a la transformació definitiva de les administracions públiques en el seu àmbit d'administració electrònica. Per tant, teníem fins ara la llei 3092, el del règim de jurídic i de procediment administratiu comú, que tots coneixeu. Teníem també, per altra banda, en l'àmbit de l'administració electrònica, una llei molt important, la llei d'accés electrònics dels ciutadans als serveis públics. És una llei que va ser molt important en el seu moment, una llei pionera amb moltes normatives europees en relació a la
el tractament, el règim jurídic específic d'una tramitació electrònica. Hi havia drets, obligacions i règim jurídic molt específic per quan un ciutadà decidia a relacionar-se amb l'administració electrònicament. Són uns drets i unes obligacions que no recollia amb caràcter bàsic la llei 3092, però sí que ho feia la llei 11-2007. També hi havia moltes recomanacions de la OCDE pel que fa a l'ús, el que havia de fer les administracions europees de l'administració electrònica com a eina per poder millorar l'eficàcia, la transparència de tots els seus processos. L'Agenda Digital Europa 2020, que ja tenia un bloc específic de desenvolupament d'aquest àmbit de les administracions europees en l'ús de l'administració electrònica, en ús de la digitalització. També s'ha aprovat en aquests anys el REIDAS, el Reglament Europeu d'Identificació i Signatura Electrònica, que treballarem amb la sessió que parlarem d'identificació i signatura, que també ha estat una norma molt important en el si del procediment administratiu perquè regula aquesta homogenització de les signatures i les identificacions de tots els ciutadans europeus en les administracions públiques. Doncs la llei 3092 era la llei que regulava el procediment administratiu, nosaltres dèiem en paper, no? Aquest règim jurídic, aquesta norma bàsica de la tramitació en paper que tots coneixíem. La llei 11-2007, com hem comentat, era la llei de procediment administratiu per a la tramitació electrònica, aquell ciutadà que tramitava en electrònic, que es comunicava amb nosaltres, que era notificat per nosaltres en electrònic, havia de, el seu règim jurídic, el règim jurídic del procediment, estava emmarcat amb aquesta llei 11-2007. Diuen que un dels factors que va declinar aquesta reforma a un canvi legislatiu amb aquestes dues normes, la 39 i la 40, cap a aquesta separació, era la incorporació de la llei 11 amb la norma bàsica del procediment administratiu comú. És a dir, tot i ser una norma de procediment administratiu, la llei 11 no s'aplicava amb caràcter general i amb caràcter bàsic. És una norma que segurament molts de vosaltres ni l'heu sentit a parlar. I segurament no m'equivocaré quan molts de vosaltres podem dir que no l'heu aplicat o no l'heu informat a cap dels vostres procediments. Perquè estava molt circunscrit, evidentment, a la tramitació electrònica, i la tramitació electrònica fins al moment doncs, ha sigut una tramitació residual. Per tant, diuen que el legislador ha volgut incorporar de manera plena i bàsica aquesta llei 11, aquests principis, aquesta regulació jurídica específica de la tramitació electrònica al procediment administratiu comú, fent un únic procediment administratiu que és electrònic. Per tant, hi havia aquesta duplicitat de règims jurídics i amb la llei de procediment administratiu s'unifiquen creant un únic procediment administratiu comú que té naturalesa electrònica. Per tant, ha guanyat la norma més desconeguda. Per tant, ara només apliquem aquest règim jurídic que estava a la llei 11-2007 en molts aspectes. Diuen que és, per tant, una de les... de la fonamentació per haver fet aquest canvi legislatiu tan radical. Incorporar aquesta llei de procediment electrònic a la bàsica, a la llei de procediment bàsic. Perquè fa el marc normatiu a l'administració de la Generalitat de Catalunya. Ja fa molts anys, inclús abans de la llei 2007, que entrés en vigor la llei 2007, nosaltres ja estàvem desenvolupant totes les eines i tota la tramitació jurídica i ja estàvem desenvolupant bona part del règim jurídic que ara tenim en la tramitació electrònica, en el procediment administratiu. Per una banda, la llei 26-2010, que sí que és posterior a la llei 11-2007, on es recollia, ja la llei de procediment nostra ja recollia aquest dret a triar sempre el canal electrònic del ciutadà. És un dret que establia la llei 11-2007, que va incorporar la llei 11-2007, i la nostra llei de procediment administratiu també ho recollia. Dret a que el ciutadà en qualsevol moment es pogués dirigir a l'administració electrònicament. Com podreu analitzar, doncs, és evident que aquest dret no l'hem portat a terme d'una manera massiva o d'una manera clara. El ciutadà té dret a triar el canal electrònic sempre i quan l'administració tingui un formulari, un tràmit específic que estigui en electrònic. Per tant, la llei de procediment actual el que vol és acabar amb aquesta discrecionalitat de l'administració pel que fa a l'oferiment d'aquest dret i incorporar aquest dret als drets fonamentals de l'administrat pel que fa a les seves comunicacions electròniques. També establia la llei 26 la preferència
en l'ús dels mitjans electrònics en el procediment administratiu per part de les administracions públiques. Era una preferència que nosaltres hem optat per fer la preferència a la inversa, és a dir, nosaltres hem preferit fins ara tramitar en paper. No és que sigui una cosa que nosaltres puguem triar o que voluntàriament haguéssim pogut dir, doncs mira, tinc una eina, tinc una altra i trio la del paper perquè és més còmode, sinó perquè realment ens ha costat molt tenir eines de tramitació per poder fer efectiva aquesta preferència al canal electrònic en els nostres tràmits. També establia i estableix la llei 26/2010 aquest dret del ciutadà a no aportar cap dada i cap document que ja estigués en poder de l'administració nostra. Per tant, totes aquelles dades i documents que el ciutadà ja ens havia presentat en qualsevol procediment administratiu, el ciutadà tenia dret a no tornar-les a presentar, doncs impulsant d'una manera clara la interoperabilitat per poder disposar en els procediments administratius d'aquestes dades i d'aquests documents. Bueno, doncs aquest és un dels altres drets que ha quedat en el calaix de l'oblit absolut, perquè avui dia continuem demanant al ciutadà, sol·licitant al ciutadà que ens aporti any rere any el mateix DNI, el mateix document, en el mateix procediment. Per tant, és un dret que ja des del 2010, de fet des del 2007, la llei d'accés dels ciutadans a l'administració pública ja ho deia, ja deia que no podíem demanar-li al ciutadà tots els documents cada vegada, que una vegada nosaltres tinguéssim aquella dada o aquell document ja no calia tornar-li a requerir, però aquest dret no s'ha portat mai a terme i per tant continuem demanant al ciutadà cada vegada els mateixos documents i les mateixes dades. D'altra banda, es va aprovar la llei 29/2010 sobre l'ús dels mitjans electrònics al sector públic de la Generalitat del sector públic de Catalunya, establint el que nosaltres anomenem el model català d'administració electrònica, establint quins són els actors importants per al nostre desplegament a nivell de Catalunya, de tot el sector públic. Per tant, aquí s'incorporava una homogenització d'aquest model català tant a les administracions locals com a l'administració de la Generalitat. És un model compartit. Quins són els sectors, quins són els elements importants d'aquest desplegament de l'administració electrònica i se'ns van establir d'una manera homogènia per a cada administració. És a dir, es va establir, per exemple, qui seria l'encarregat de certificar les nostres identificacions i signatura, quines són les eines que empararia el sector públic, els ens locals, quines eines empararia també, faríem servir a l'administració de la Generalitat, qui són els actors que havíem d'establir aquesta transversalitat, aquesta manera transversal i homogènia de treballar de tot el sector públic de Catalunya. Això es va establir en aquesta llei 29. També hi havia el decret 56/2009, molt important, pel que fa a l'impuls i el desenvolupament dels mitjans electrònics de l'administració de la Generalitat. Aquest és un decret molt important perquè estableix les bases de l'impuls i el desplegament de qualsevol tràmit i servei electrònic a qualsevol òrgan de la Generalitat. Aquí s'establia també el règim jurídic de l'ús d'aquests mitjans dintre de la nostra administració. S'establien mesures d'ordenació, d'impuls i desenvolupament perquè poguéssim fer quants més tràmits per poder generalitzar els tràmits electrònics a la nostra administració i, per tant, garantir aquest dret del ciutadà sempre a relacionar-se amb la nostra administració electrònicament. D'aquest decret, per mi el més important, a part de sentar les bases d'aquest impuls, és aquest model organitzatiu dels serveis electrònics, l'establiment d'aquest model organitzatiu de serveis electrònics a la Generalitat, mitjançant l'aprovació de 4 protocols. Per una banda, el protocol d'interoperabilitat, que va ser el primer que es va impulsar i que es va aprovar, és un protocol molt important, perquè precisament el que fa és determinar quin és el procediment per requerir i per incorporar dades i documents al nostre catàleg de serveis. És aquest catàleg que nosaltres disposem on tenim les dades i els documents que ja són interoperables, que ja no li hem de demanar al ciutadà. I aquest protocol establia aquest procediment, aquestes directrius corporatives per poder establir aquestes comunicacions d'interoperabilitat, per poder requerir i tenir la informació i no tenir que, evidentment, tornar-li a sol·licitar al ciutadà. També es va aprovar en el 2014 el protocol de gestió de documents electrònics i d'arxiu que determinava quines condicions tècniques i organitzatives de classificació funcional, seguretat i disposició de documents des de l'inici del procediment fins a la conservació i la transformació. És la que regula la gestió documental dels documents electrònics perquè siguin tractats exactament de la mateixa manera a totes les unitats de les nostres organitzacions. Molt important també.
L'últim protocol que s'ha aprovat és el protocol d'identificació i signatura electrònica. Aquest protocol també recull els aspectes tècnics i organitzatius que són necessaris per implantar sistemes d'identificació i de signatura electrònica a tota l'administració de la Generalitat. Què vol dir això? Que amb aquest protocol, qualsevol, seguint aquest protocol, evidentment, qualsevol òrgan o unitat de l'administració de la Generalitat tindrà el mateix tractament, sol·licitarà els mateixos nivells de seguretat d'identificació i de signatura. Per tant, aquest protocol l'explicarem molt més extensament a la tercera sessió, però pretén que el ciutadà, a l'hora de comunicar-se amb nosaltres i nosaltres a l'hora de comunicar-nos amb el ciutadà, doncs, tingui el mateix tractament en la identificació i signatura, és a dir, que un no li demani un certificat i un altre no li demani un ID-CAT mòbil. Establim quins són els mecanismes que acceptem i com els farem servir a l'hora de comunicar-nos amb el ciutadà, en funció, com hem dit, del grau de seguretat que requereix cada tràmit. Aquest protocol, ja us he dit, a la tercera sessió l'explicarem més extensament. Per últim, hi ha el protocol de serveis i de tràmits, que el tenim pendent d'aprovació, el tenim, bueno, de fet, pendent d'elaboració, perquè cada vegada que enfoquem aquest protocol hi ha tants canvis, tan ràpids, que la forma d'establir aquests aspectes tècnics organitzatius en funció del servei doncs van canviant molt, molt ràpid i realment és complicat fer un criteri estable ara, sapiguent que d'aquí 2 mesos, 4 mesos, aquest sistema podria canviar en funció dels nous serveis. Per tant, una mica a mode de resum, tenim aquests eixos principals del canvi legislatiu. Nosaltres entenem aquest canvi legislatiu amb una visió, amb un enfocament triple. Tenim aquesta visió jurídica, és una norma de procediment administratiu, és la norma bàsica de procediment administratiu, amb un component tecnològic molt important. Sempre ho explico, la primera vegada que jo vaig llegir l'avantprojecte de la llei 39 hi havia aspectes tecnològics que jo no entenia. Com a jurista, doncs em llegia la remissió de l'expedient administratiu i realment havia d'acabar amb una norma tècnica o mirant una norma tècnica o llegint una norma tècnica, analitzant-la des d'un punt de vista molt tecnològic. Per tant, és una norma jurídica, sí, però és una norma que cal llegir-la al costat d'un tecnòleg. Per primera vegada, no només els juristes podem interpretar-la, sinó que cal, efectivament, que ens acompanyi un tecnòleg que ens doni aquesta visió tecnològica de molts aspectes d'aquesta norma. I un tercer eix principal d'aquesta reforma és la gestió documental. Per nosaltres és molt important que cada vegada que posem en marxa un servei i un tràmit, no és que sigui important, és que d'una altra manera no ho podrem fer. Hi hagi aquesta visió de la gestió documental. Per tant, quan nosaltres llegim la norma de procediment administratiu, hem de tenir al costat un arxiver, una persona especialitzada en gestió documental, perquè aquesta anàlisi de la gestió documental ja no el podem deixar pel final de l'expedient administratiu com fèiem fins ara. Quan s'acabava l'expedient, al cap de 4 anys, ens plantejàvem com s'havia de fer aquest arxiu, fèiem la neteja, l'enviàvem, no? Fèiem amb caràcter, però era ja l'últim. No? Això, aquesta anàlisi s'ha de fer amb caràcter previ. Amb caràcter previ ha d'haver aquest anàlisi documental exhaustiu per poder posar en marxa aquest tràmit o aquest servei electrònic. Com ja sabeu, el dia 2 d'octubre del 2016 va entrar en vigor la llei 39. Per tant, va entrar en vigor tots aquells articles referents als drets i les garanties del ciutadà en el procediment administratiu en relació als mitjans electrònics. També va entrar en vigor l'eliminació del paper en la tramitació administrativa. Ja portem gairebé, farà l'octubre, 2 anys d'entrada en vigor i sabeu que les nostres tramitacions avui haurien de ser plenament electròniques. Teòricament no hi hauria d'haver paper en les nostres tramitacions. Ja veig que sí, que continuem treballant en paper i suposo que serà així durant encara una mica més de temps, per molt optimistes que ens vulguem mostrar en aquest aspecte. També s'han derogat ja parcialment a la llei 30-92 i la llei 11-2007, excepció d'aquells aspectes que regula la disposició addicional setena, com el registre d'apoderats, el registre electrònic únic, el registre d'habilitats, l'arxiu electrònic únic i el punt d'accés general electrònic de totes les administracions. El 2017, a l'octubre del 2017, era el límit també perquè totes les administracions adaptessin les seves normes de procediment
en la nova regulació del procediment administratiu. També penso que anem una mica tard en aquest aspecte. Algun dubte? Vinga, doncs comencem amb el dret d'accés de les persones a l'administració. Aquests drets, com hem dit, no són grans novetats, tot i que quan molts de vosaltres heu llegit la llei de procediment administratiu i heu dit, carai, no? Ara veiem aquí coses diferents, aquests drets electrònics que no coneixíem, com s'han de vehicular, com s'han de garantir. La major part d'aquests drets són drets que ja els tenia el ciutadà perquè estaven establerts a la llei 11/2007. No hi ha grans novetats en aquest àmbit. La gran novetat, com us he comentat, és que s'han incorporat a la norma bàsica, però són drets que el ciutadà ja tenia. Si és una novetat, aquest dret a comunicar-se mitjançant el punt d'accés general electrònic. I és una de les grans incògnites. Què és el punt general d'accés, perdó, el punt d'accés general electrònic? Jurídicament no existeix aquest punt. No està regulat enlloc, no hi ha cap ordre, cap reglament. Sí, hi ha una regulació sobre el punto general d'acceso, que és una norma que només té impacte a l'Administració General de l'Estat. L'Administració General de l'Estat va crear aquest punt d'accés general electrònic per a les seves, pels seus òrgans, pels òrgans de l'Estat, però a nivell de procediment administratiu general per a totes les administracions no hi ha cap regulació específica. Per tant, entenem que d'aquí no gaire doncs hi haurà un desplegament que estableixi que aquest punt d'accés general serà també d'aplicació a totes les administracions. Però el punt general és una, realment és una regulació molt curiosa per aquest fet, perquè realment fa molta referència a la llei de procediment en aquest punt d'accés, no? Com aquell punt on el ciutadà té dret a conèixer tots els tràmits, on té accés a tota la informació. Malgrat això, és una, a nivell jurídic té una manca absoluta de regulació. No està especificat quin és aquest punt, quina és la seva adreça, qui és el responsable d'aquest punt. Intuïm que hi haurà aquest desplegament normatiu, però ara per ara, l'única regulació que hi ha és a nivell de l'Administració General de l'Estat. Per tant, si busqueu aquest punt d'accés general en qualsevol web, doncs tindreu aquesta pàgina web punto de acceso general de l'Estat, però únicament a nivell jurídic s'ha regulat específicament per a les administracions de l'Estat. També estableix la llei, com a novetat no, com hem dit, no, sinó que reitera aquest dret del ciutadà a ser assistit en l'ús dels mitjans electrònics. És una novetat per la seva configuració, això sí, que incorpora l'obligació de les administracions, per una banda, garantir que els ciutadans tots es puguin relacionar amb mitjans electrònics, posant a disposició sistemes i aplicacions que donin cobertura a aquestes relacions. Per tant, obligació directa de totes les administracions a crear serveis i eines que permetin al ciutadà en qualsevol moment fer aquesta relació pels mitjans electrònics. També l'administració pública, les administracions públiques, hem de garantir l'assistència en l'ús dels mitjans electrònics, diu la llei, que especialment pel que fa a la presentació, a l'obtenció de còpies autèntiques i a la identificació i signatura electrònica. I un punt molt important que exceptua aquest dret a l'assistència a l'ús dels mitjans electrònics als col·lectius obligats a les relacions electròniques amb l'administració. I ara veurem quins són aquests col·lectius. Però hi ha uns col·lectius que la llei obliga a que es comuniquin amb nosaltres electrònicament, que la llei els hi exclou, els hi denega aquest dret a l'ús, a l'assistència a l'ús dels mitjans electrònics. Ja veurem això com ho vehiculem a nivell d'oficines d'assistència en matèria de registre, com exclourem el ciutadà d'aquest dret a l'assistència pel fet de que pertanyi a un col·lectiu determinat. També diu la llei que per donar assistència a l'ús dels mitjans electrònics hem de garantir que el ciutadà té signatura electrònica mitjançant un funcionari habilitat. Tindrem un sistema que ja el tenim actualment, no és una gran novetat per nosaltres perquè ja tenim un sistema de signatura electrònica mitjançant el funcionari habilitat, que és el que nosaltres li diem la tramitació atesa. Hi ha oficines de registre que actualment ja donen aquest servei. Si jo sóc un ciutadà que vull tramitar electrònicament, ara imagineu-vos, jo diré,
que no em senti gaire gent, però hi ha tràmits electrònics que tenen un benefici de taxes, és a dir, està associada una taxa en aquell tràmit i pel fet de ser electrònic, la llei de taxes i de preus públics estableix una reducció si tu la fas electrònicament. Doncs hi ha ciutadans que volen fer electrònicament, malgrat això no tenen un sistema d'identificació i signatura o no els hi ha funcionat, volen fer el tràmit electrònic, s'adrecen a l'oficina i fan el que es diu la tramitació atesa. El funcionari signa amb nom d'ell mitjançant un document com d'una mena de representació per fer aquell tràmit concret. També tenen dret a tots els ciutadans a disposar a que l'administració els doni mecanismes d'identificació i de signatura electrònica. Tot això ja fa molts anys que s'està portant a terme amb el DNI electrònic. En un moment donat, l'Administració General de l'Estat va decidir que tots els ciutadans, no ho va decidir, hi havia una llei, la llei 11, que també establia aquest dret del ciutadà a tenir una identificació i una signatura i l'obligació de les administracions a donar-li aquests mecanismes. Per tant, va crear el DNI electrònic, i amb aquest DNI electrònic donem cobertura a que l'administrat pugui en qualsevol moment signar i identificar-se electrònicament. Com ja veurem a la tercera sessió, l'administració de la Generalitat també està dotant al ciutadà d'altres mecanismes d'identificació i signatura electrònica, com ara l'IDCAT mòbil, que són alternatives en els certificats digitals que faciliten molt que l'administrat pugui fer ús de la tramitació electrònica. També, com hem dit, el ciutadà estableix la llei que té dret a relacionar-se amb l'administració per mitjans electrònics. Amb grans excepcions, com hem dit, l'article 14, el punt 2 i el punt 3, estableix aquest dret a escollir en tot moment si es volen comunicar o no amb mitjans electrònics, creant una veritable obligació d'aquest canal per part d'aquests col·lectius. I estableix que seran les persones jurídiques, les entitats sense personalitat jurídica, les persones col·legiades i els empleats públics, els obligats a la tramitació electrònica. Per tant, aquests col·lectius no poden comunicar-se en paper amb l'administració. Hauran de fer-ho per mitjans electrònics. I tant és així com hem vist que els denega fins i tot el dret a ser assistit en l'ús d'aquests mitjans electrònics. Per què? Perquè se li pressuposa aquesta capacitat econòmica, tecnològica o professional per fer ús d'aquests mitjans. També estableix la llei que hi hagin col·lectius de persones físiques que per motius, com hem dit, de la seva capacitat econòmica, tecnològica o professional, que se'ls obligui també mitjançant una regulació específica, un reglament o en el nostre cas una ordre, que facin ús obligatori dels mitjans electrònics. S'ha d'acreditar, s'ha de motivar aquesta obligació del col·lectiu de persones físiques, però ja entenem que hi ha molts col·lectius que doncs, ja podrien començar a fer obligatòriament la seva tramitació electrònica, com ara sempre poso l'exemple, que és el més clar, un col·lectiu d'universitaris per fer una tramitació de la seva matrícula. Entenem que el col·lectiu d'universitaris té capacitat absoluta, de fet, ells ja no entenen les tramitacions en paper, fins i tot no? Els nostres fills ja que ja són grans i bueno, no, la tramitació en paper és algo que ja comença a ser per ells com fins i tot estrany, no? Però aquests sí són col·lectius de persones físiques que es poden obligar a tramitar. També hi ha altres col·lectius de persones físiques com els autònoms, que són aquella figura jurídica a cavall entre la persona física i l'empresa, que el tractament jurídic és de persona física. Doncs són col·lectius que ens podríem plantejar i que de fet s'està plantejant que siguin també col·lectius de persones físiques obligades a la tramitació electrònica. Són exemples doncs, que ja podem anar treballant dintre dels nostres procediments per veure si podrien ser col·lectius que obligadament tramitin amb nosaltres electrònicament. Pel que fa als drets de les persones interessades ja en l'expedient administratiu. Quan ja estem tramitant un expedient administratiu, en l'article 53 hi ha drets que s'incorporen, que són novetats, com hem dit, no novetats de regulació, sinó que estan ara incorporades de ple com a drets en l'expedient administratiu, que són, per exemple, conèixer l'estat de l'expedient en qualsevol moment a través d'aquest punt d'accés general electrònic. El ciutadà té dret a conèixer en qualsevol moment l'estat del seu expedient a través d'un punt
general. Ja no tindrà que adreçar-se a l'administració perquè li doni còpia de l'expedient, per fer la vista de l'expedient que tots coneixem, sinó que té el dret a veure el seu expedient sense demanar-lo, directament a través d'aquest punt. L'alliurament d'aquesta documentació, de la documentació d'un expedient, aquesta vista i lliurament de l'expedient, és obligat que es faci mitjançant la posada a disposició de les còpies electròniques en aquest punt d'accés. És a dir, si jo li requereixo a l'administració que em faciliti un document administratiu, es podrà fer amb la posada a disposició a la seva carpeta en el punt d'accés general. De manera que l'administració ja donarà per complimentada aquesta obligació de donar-li la vista o de lliurar-li còpies de l'expedient administratiu amb aquesta fórmula digital electrònica. També té dret a l'administrat a complir amb les obligacions de pagament per mitjans electrònics. Hem d'oferir-li als administrats, ja ho tenim bastant treballat aquest àmbit, però de fet és al revés ara. Ara el que realment ha quedat una mica fora de lloc, el pagament en metàl·lic. I realment fins i tot hi ha tràmits on el ciutadà ja no pot pagar en metàl·lic. Per tant, dret a complir amb les obligacions de pagament per mitjans electrònics. També el dret, diu la llei, a no presentar els documents originals, amb les excepcions que la norma estableixi, que la normativa específica estableixi. Ara veurem com és el tractament d'aquest punt. També el dret reiterat, a no presentar dades i documents que s'hagin elaborat per part d'una administració o que estiguin en poder de qualsevol administració pública, i aquí ja ho fem extensiu. No només la nostra administració, no només l'administració de la Generalitat, sinó que si un ciutadà ha presentat un document, té una dada d'una altra administració pública, hem de recabar aquesta informació pels sistemes d'interoperabilitat. Per tant, ara ho farem una mica més extens, ho explicarem una mica més, però són drets que s'incorporen en les persones interessades en un procediment administratiu, en un expedient administratiu. Pel que fa al document més important en l'accés, que és aquest document de sol·licitud, que està regulat i que, per tant, també regula aquelles figures electròniques en el si d'aquesta sol·licitud. Per una banda, diu que totes les sol·licituds han d'incorporar la identificació del mitjà pel qual l'administrat vol ser notificat. I de manera extensiva es fa que la tria d'aquest canal de notificació sigui el canal de comunicació general en tot el procediment, no només pel que fa a la notificació. Per tant, és a la sol·licitud on el ciutadà ens dirà, el sol·licitant que evidentment té dret a triar canal, el que no el té evidentment ja no podrem facilitar-li que ens triï el canal presencial a una empresa, per exemple, però sí que la persona física que pot triar canal ens haurà de dir a la sol·licitud quin és el seu mitjà de comunicació, quin vol ser el seu mitjà de comunicació amb l'administració. Addicionalment, estableix la llei també que s'haurà d'incorporar a les sol·licituds un correu electrònic o, diu la llei, un dispositiu electrònic perquè se li comuniqui els avisos de posada a disposició de la documentació de les notificacions que li lliurem al ciutadà. Per tant, és una dada que ens dona molts problemes perquè la llei la configura, evidentment, com una dada addicional. Addicional vol dir que no és obligatòria, evidentment. Si un ciutadà, persona física, no disposa d'un mitjà electrònic perquè li fem aquest avís, aquesta posada a disposició, imaginem una persona gran que vol tramitar un procediment d'herència, una taxa, el que sigui, i no té un correu electrònic, no té per què informar-lo. Malgrat que nosaltres sí tenim l'obligació d'avisar de les nostres notificacions pel canal electrònic. Per tant, és una dada addicional. La signatura o l'acreditació. També caldrà que totes les sol·licituds, evidentment, tinguin una signatura o, diu la llei, una acreditació de l'autenticitat de la voluntat expressada per qualsevol mitjà. I aquí se'ns obre la porta no només a establir signatures en els nostres formularis, sinó a altres mecanismes electrònics perquè nosaltres puguem acreditar aquesta signatura o aquesta autenticitat de voluntat que hem d'acreditar en l'expedient administratiu. Això, com hem dit, tenim, i ho veurem a la tercera sessió, no ens avancem, però tenim sistemes d'identificació i de signatura electrònica, però també ens obre la porta a crear altres mecanismes molt més senzills que ens permetin, a nivell de procediment administratiu,
establir que aquella persona va expressar que volia fer aquell tràmit i, per tant, que és vàlid a tots els efectes. També estableix la llei en les sol·licituds doncs que, malgrat jo he triat el canal electrònic, en qualsevol moment del procediment administratiu pugui canviar el meu canal. És a dir, imaginem-nos que doncs, jo faig la sol·licitud electrònicament, però resulta que en el procediment administratiu doncs, doncs, no sé, algun interessat que vegi que li serà desfavorable la resolució d'aquella actuació doncs, vol allargar el procediment administratiu i diu no, jo les notificacions de les resolucions no les vull pel canal electrònic, les vull en paper i vull que l'administració me les enviï a casa. És una dificultat realment afegida a la nostra tramitació, però que sapigueu que el ciutadà té dret a canviar el canal de tramitació de comunicació amb nosaltres en qualsevol moment. Ara per ara no tenim mecanismes de controlar aquest canvi de canal, però que sapigueu que existeix aquest dret i per tant també li haurem de donar cobertura. També els ciutadans poden exigir, i aquí en aquest article sembla que sigui potestatiu, però en l'article 16, on es regula el rebut del registre, ho fa obligatori, poden exigir un rebut de la sol·licitud, de les comunicacions o dels escrits presentats a les oficines d'assistència en matèria de registre o pel canal electrònic. Aquest rebut consistent en una còpia autèntica que incorporarà sempre un codi segur de verificació, que és aquest codi que permetrà al ciutadà veure aquell document electrònic en la seu electrònica en qualsevol moment. I fins i tot, només a través d'aquest codi, ara veurem què és, lliurar-lo a una altra administració perquè aquella administració pugui accedir al document electrònic original. Per tant, ara explicarem què és ben bé aquest codi i aquest rebut, en què consisteix, però sempre aquest dret a rebre aquest rebut en format de còpia autèntica de tot allò que hagi presentat i hagi realitzat en l'actuació inicial. Els formularis, molt important. Ara els formularis, fins ara, tu podies fer una sol·licitud genèrica, qualsevol registre, anàvem i fins i tot totes les oficines, tenim aquell document, aquell formulari obert que diu què vol, on va dirigit, unes observacions, un formulari molt obert on podies fer qualsevol petició. Ara estableix la llei que tots els formularis específics, per tant, si l'administració posa en marxa un tràmit electrònic i estableix un formulari específic per fer un procediment determinat, aquell formulari és obligatori. I en cas de que l'administrat no faci servir aquell formulari, haurà d'esmenar la seva sol·licitud. Per tant, molt important, els formularis específics esdevenen obligatoris. L'administrat ja no pot demanar de qualsevol manera la seva sol·licitud, sinó que ho ha de vehicular a través d'aquest formulari. També permet la llei, i és un gran avançament en aquest sentit, comprovar de manera automatitzada totes les dades que cal omplir en el formulari. Per tant, podem ja connectar, i ja, de fet ja hi ha molts serveis en aquest sentit que ja tenim en marxa, formularis que directament comproven aquelles dades de manera automatitzada en el moment de realitzar la petició, la sol·licitud, de forma que quan la dada és incorrecta doncs ja ens avisa que aquell DNI no existeix o que aquell nom no és correcte. Per tant, aquesta possibilitat de consultar en qualsevol moment i de manera automatitzada totes les dades d'un formulari. Molt important l'esmena a la sol·licitud. Hi ha un tractament molt específic sobre quan l'obligat a la comunicació electrònica presenta un document de manera presencial, la llei li dona el dret a esmena, té dret a esmenar tota la seva sol·licitud, però penalitza aquesta presentació electrònica establint que es donarà per presentat en tot cas el dia que ho hagi presentat electrònicament. Per tant, si el ciutadà presenta en paper un document en l'últim dia del termini del seu tràmit, doncs, com a molt, tindrà aquell dia per esmenar-ho i presentar-ho en electrònic, perquè se li donarà per presentat en el dia en què ho presenti per electrònic. Per tant, no se li dona ja més aquest benefici a l'administrat de dir, bueno, m'ho esmenes, tens 10 dies per l'esmena, i doncs era una manera d'allargar-ho. No? Es penalitza perquè s'entén que els col·lectius obligats tenen aquesta capacitat i no tenen aquest dret d'assistència. Per tant, en cas de que es colés un document presentat presencialment, es considerarà sempre que la data de presentació serà la de l'electrònica. Per tant, és un dret de l'esmena una mica, doncs, penalitzat, ja ho hem dit, no?
Sí? Anem bé? Dubtes? Parlem ara de... Digue'm. No tenen aquest dret. Se'ls hi pressuposa. És el mateix que quan... Bueno, com que no se sent gaire bé, repeteixo la pregunta per als que estan en streaming. Em pregunten si no recull el dret, no, a tenir aquesta formació dels col·lectius obligats. No? És correcte? Pel que fa a l'ús dels mitjans electrònics, si no se'ls hi ha de garantir. Doncs no, la llei pressuposa que... Ho pressuposa perquè els hi està obligant, està dient tots aquests col·lectius ja tenen aquesta formació, ja tenen aquesta capacitat d'actuar per mitjans electrònics. Per tant, jo ja no els hi dono aquest dret a l'assistència, perquè ja pressuposo, perquè els hi estic obligant, a que ja la tenen. O si no la tenen, que la poden adquirir. Que tenen ja els sistemes d'identificació i signatura electrònica. Veiem, per exemple, totes les empreses, actualment no hi ha cap empresa que no tingui una identificació i una signatura electrònica. Estan obligats ja fa molt de temps per l'Administració General de l'Estat a realitzar molts tràmits electrònicament. Per tant, es pressuposa aquesta formació, aquest coneixement de les eines electròniques i, per tant, no se'ls dona ni tan sols el dret a l'assistència. Tant és així. Sí, també, exactament igual. Sí. Sí. Sí, es planteja, ho dic perquè no se sent la pregunta i la replico una mica, es planteja el mateix pel que fa a les associacions i fundacions sense ànim de lucre, que també doncs, tenen el mateix tractament, se'ls hi pressuposa el coneixement i malgrat això doncs, bueno, sembla que no es dona, no s'ha donat la formació, la informació, sembla que doncs, bueno, planteja algun problema ètic pel que fa a aquesta obligatorietat i el mateix tractament, suposo, amb empreses i amb aquest tipus d'associacions o d'entitats sense ànim de lucre. Realment, aquestes associacions, ara per ara, també estan obligades fa molt de temps per part de l'Administració de l'Estat a fer-ne ús. O sigui, ja tenen un recorregut, ja tenen un coneixement mínim bàsic. Com hem dit, d'entrada, el dret a ser assistit en l'ús dels mitjans electrònics està únicament circumscrit a la persona física que pot triar aquest canal. El fet de que la llei obligui, i això quedava molt palès amb els informes previs d'aquesta llei, d'aquest avantprojecte, doncs, evidentment, les empreses, associacions, fundacions, fa anys que treballen obligatòriament en electrònic amb l'Administració General de l'Estat. Realment s'ha obert un gran... un gran treball en aquest sentit, perquè a través d'aquesta obligatorietat, ells, ara per ara, jo crec que no hi ha cap associació, cap fundació que no tingui coneixement de què ha de tramitar en electrònic, de què ha de disposar d'una signatura electrònica, i fins i tot a l'Administració de la Generalitat, l'any 2016, Benestar Social, Benestar i Família, va fer una ordre regulant l'obligatorietat de l'ús dels mitjans electrònics en les subvencions que estaven dirigides a aquests col·lectius, associacions i fundacions sense ànim de lucre del tercer sector. Doncs va ser un èxit. Es pensaven doncs, que hi hauria doncs, molta problemàtica, moltes queixes. Va ser un èxit la tramitació electrònica. Evidentment, el departament, abans de posar-ho en marxa, es va preocupar que totes disposessin d'una formació, va facilitar la informació que calia, és a dir, va fer un treball evidentment important de, doncs, això, no? De donar aquesta cobertura, aquesta assistència amb caràcter previ a l'ús o a l'obligatorietat dels sistemes electrònics. Però, malgrat això, la llei pensa que en aquest sentit ja hem avançat i que, per tant, avui dia estem tots en disposició de fer ús dels mitjans, tots els col·lectius que estan obligats a fer ús dels mitjans electrònics. Vull dir, és una valoració que es fa amb caràcter previ. Sí. Exacte, sí, és un aspecte també important, a tenir en compte els empleats públics, som un dels col·lectius obligats. El que fa l'article 14.3 és derivar aquesta obligatorietat, no? Allargar aquesta obligatorietat fins que hi hagi un reglament que estableixi
de quina manera ens comunicarem electrònicament. No? I ara mateix doncs ja sabeu que tenim múltiples formes de notificació i de comunicació electrònica entre la nostra administració i nosaltres amb els tràmits per raó de la nostra condició de funcionaris. Tenim ATRI, tenim l'Evalisa, tenim Enòtum fins i tot, que podíem fer alguna notificació electrònica també a un empleat públic. Tenim diverses eines en les que l'administració es pot comunicar amb nosaltres i nosaltres amb la nostra administració en aquests tràmits. Estem elaborant una ordre que reguli aquesta obligatorietat i que reguli els serveis i els tràmits i aquestes eines que es podran emprar per a aquestes comunicacions. Bueno, aquesta comunicació queda a l'aire, si bé és cert que molt de nosaltres ja estem tramitant obligatòriament en electrònic amb la nostra administració, és a dir, tots els serveis, tots els tràmits que estan a ATRI, jo no sé si algú els fa en paper, però crec que ningú. Vull dir, no es planteja ningú ja demanar unes vacances electrònicament, en paper, ningú es planteja demanar serveis dies personals a través del paper, per tant, en aquest sentit, excepte els col·lectius que no tenen accés amb l'ATRI o perquè no tenen el correu informat o perquè són col·lectius que estan temporalment o que són laborals i no tenen el correu o no tenen accés a ATRI, la resta, tots obligatòriament, sense ser una obligació jurídica, però sí que ja hem avançat i ja fem molts tràmits en electrònic. De fet, segurament alguns de vosaltres ja heu rebut triennis, consolidació de graus a través de la valisa electrònica que ho estan fent ja en molts departaments. L'ordre ja està elaborada, estem esperant que hi hagi una mica de conjuntura per aprovar-la, però sí, ja s'ha plantejat quines seran les eines i una mica aquesta obligatorietat, donar cobertura a aquesta obligatorietat de facto que ja tenim, que ja ho hem dit, ja tots estem comunicant-nos amb l'administració obligatòriament a través del canal electrònic, però direm quines eines i establirem d'una manera més generalitzada aquesta obligació del funcionari cap a la nostra administració. Seguim? Pel que fa a un altre dels aspectes importants en l'accés del ciutadà és aquesta nova configuració de la còpia dels documents, les còpies autèntiques, que li diem. Actualment, quan un ciutadà va presentar un document, va presentar una sol·licitud i altres documents annexes en aquesta sol·licitud, doncs habitualment es fan les còpies compulsades. Es feia una fotocòpia del document privat o el document públic que hagi aportat el ciutadà, es feia una compulsa i entrava per registre amb la seva petició i l'assentament d'haver realitzat el tràmit. La llei, a l'article 27, regula el que són les còpies electròniques i estableix que la còpia autèntica serà aquell document duplicat d'un altre que té la mateixa validesa i els mateixos efectes jurídics que l'original. Per tant, regula una única forma de copiar electrònicament, de fer un document de còpia electrònica, que seria la còpia autèntica. Actualment, com hem dit, tenim compulses, tenim certificats, tenim moltes formes de fer còpies en paper, però que sapigueu que electrònicament l'única regulació de còpies de documents públics i de documents privats és la regulació de la còpia autèntica. Es pot expedir, com hem dit, la llei estableix que es pugui expedir tant de documents privats com de documents públics i sempre ha d'estar expedida per un funcionari habilitat o bé per una actuació administrativa automatitzada. Com ja sabeu, si no ho avanço una mica, però això serà contingut de la tercera sessió, l'actuació administrativa automatitzada són formes de signatura de les administracions públiques. És un segell d'òrgan que signa de manera automatitzada, que signen les nostres eines de manera automatitzada en els nostres tràmits. Hi ha moltes eines que posen un segell, que no és el funcionari qui està signant aquella còpia, sinó que ho fa la màquina a través d'aquesta actuació administrativa automatitzada. Obliga la llei, per tant, a tenir el que li diuen el registre de funcionaris habilitats. Parla, digue-me. Sí. Sí. Clar, és que
El primer problema és que li demanis un DNI. És el primer gran problema. Clar, aquest és un plantejament. No estem parlant de la validació del contingut. Això ja ho hem dit, que no se li demanarà cap dada ni cap document. Per tant, la dada d'un DNI no se li ha de demanar mai al ciutadà, perquè ja la tenim a disposició pels mitjans d'interoperabilitat. I així la gran majoria de les dades que li estem demanant al ciutadà. Per tant, la configuració de la còpia autèntica, i ara veureu, té el sentit bàsicament d'aquells documents que inevitablement li hem de demanar al ciutadà. És a dir, allò que no podrem comprovar i, per tant, li sol·licitem el document, o perquè el ciutadà el té en paper, li sol·licitem, ens ho aporta, i hem de fer aquest copiat autèntic, aquest acarament d'entrada per poder incorporar-lo en l'expedient administratiu. Però no comporta la validació ni la comprovació del contingut d'aquell document. Malgrat això, si tu presentes un document original o presentes una fotocòpia, la còpia autèntica recollirà les dades del que tu has presentat, que has presentat una original o has presentat una còpia. Ara veurem una mica més extensament com ho configurarem. Per tant, totes les administracions públiques han de tenir aquest registre de funcionaris habilitats. Veritablement, aquest registre de funcionaris habilitats va molt més enllà de la configuració d'aquesta capacitat de fer còpies autèntiques. Aquest registre de funcionaris habilitats, a més, en alguns punts de la llei, diu que aquests funcionaris habilitats han de tenir altres funcions reconegudes, com la de recollir compareixences a potacta, per exemple. I malgrat que està establert en aquest article concret i que li dona aquesta funció concreta de realitzar còpies autèntiques, a més, al registre de funcionaris habilitats hi hauran funcionaris amb altres funcions, sobretot d'assistència en matèria de registre. Molt important el canvi de format. Qualsevol document en paper caldrà que faci una transformació a document electrònic. Com hem dit, des del 2016, des del 2 d'octubre del 2016, tota la tramitació de l'administració ha de ser electrònica. Per tant, caldrà, en el moment que el document sigui presentat en paper, fer aquesta transformació al digital, al document electrònic. Per tant, digitalitzar aquest document. El canvi de format previ d'aquests documents que es presentin en paper es farà mitjançant l'expedició també de còpies autèntiques. Però la digitalització, i això ho veurem en la propera sessió, és únicament l'eina que ens permetrà fer un canvi de format i no és qualsevol digitalització, no és escanejar el document i passar-lo a còpia electrònica, sinó que és una forma que jurídicament valida que aquell document electrònic és còpia d'aquest, no còpia autèntica, sinó que és una reproducció del document origen que va aportar el ciutadà. Per tant, quan el document és en paper, cal una digitalització conformada que està sota una norma tècnica, que a més ho diu la llei específicament, caldrà que aquella digitalització estigui realitzada conforme a l'esquema nacional d'interoperabilitat i a les normes tècniques que desenvolupin. És altre dels punts d'aquests de la llei que quan la llegim dius, bueno, i això què és? No? I he d'anar a una norma tècnica a que m'expliqui com fer una digitalització, però efectivament que us quedeu amb la idea de que no és qualsevol digitalització feta amb un escàner, sinó que és una forma de digitalitzar de manera conformada que està sota una norma tècnica de digitalització de documents. En la propera sessió, com hem dit, treballarem la còpia autèntica, les eines que ens permeten realitzar còpies autèntiques, i ho explicarem amb més detall. En relació amb les còpies, com deien, el ciutadà té dret a obtenir còpia autèntica de qualsevol document administratiu. Molt important, perquè aquí, en aquest punt, se salta absolutament la regulació de persona interessada, no?, de l'accés a la documentació pública pel fet de ser persona interessada en un procediment. I diu la llei, m'és igual si ets persona interessada, si és un document públic i tens dret. I l'única limitació en aquest accés a aquesta documentació és la llei de transparència. Per tant, malgrat no ser persona interessada, en qualsevol document públic un ciutadà pot demanar una còpia autèntica d'aquest document públic, amb l'única limitació, com hem dit, de les limitacions establertes a la llei de transparència. Aquest tema ha tingut molt debat doctrinal. Fins a quin punt la llei de transparència ha entrat a regular l'accés a l'expedient administratiu, que ja està regulat teòricament amb una norma bàsica de procediment administratiu. Va molt més enllà. Molt important la còpia autèntica de tots els documents que es presentin per registre, és a dir, aquest document privat que s'ha digitalitzat
formarà part de la còpia autèntica del rebut que farà el registre electrònic en el moment en què es presenti el document. És prova de no repudi aquest document. S'eleva aquest rebut que fins ara teníem amb el segell i era un rebut que tu podria tenir l'eficàcia jurídica que fos, però la llei eleva aquest document ara a prova de no repudi. Per tant, irrefutable que el ciutadà ha fet aquell tràmit amb la documentació que s'ha incorporat amb aquell rebut i que l'administració, evidentment, pot provar en qualsevol moment, amb aquesta còpia autèntica, el tràmit realitzat mitjançant aquest CCV, aquest codi de verificació. Com hem dit, s'incorporaran al rebut, amb aquesta còpia autèntica del rebut, el codi segur de verificació. És un codi alfanumèric que ens permet consultar el document electrònic, en aquest cas seria el rebut, aquesta còpia autèntica rebut del registre, per exemple, que ens ho permet consultar en seu electrònica, de manera que fins i tot, si jo tinc que fer un tràmit amb una altra administració i jo ja he presentat tots aquests documents i jo ja he fet aquesta petició a una altra administració, només posant a la seva sol·licitud aquest codi alfanumèric, ja l'altra administració podia agafar el codi i tornar a agafar els documents o consultar-los perquè estan a la seu electrònica. Per tant, és un codi, és una identificació documental que ens permet que en qualsevol moment una altra administració, fins i tot un privat, pugui consultar aquell document en seu electrònica i verificar la validesa del tràmit. Per exemple, ara mateix tenim alguns tràmits, com per exemple els de certificació d'eficiència energètica, que doncs, estan fets en electrònic. La resolució del certificat, aquell certificat pròpiament, ja té incorporat un codi alfanumèric que permet que el notari, quan tu presentes la documentació al notari per fer una compra-venda o el que sigui, el notari pugui consultar electrònicament, a la seu electrònica, aquell codi alfanumèric, sense que tu tinguis que aportar-li aquell document. Perquè realment, quan tu li aportes al notari, evidentment et demanarà l'expedient en paper. Vull dir, això ho tenim clar. Encara treballem en aquest sentit en paper, però el document és electrònic. Com puc comprovar que aquell document en paper, aquella fotocòpia que em presenta el ciutadà, és el document electrònic real, és autèntic, existeix i té tots els requeriments d'un document electrònic, és vàlid a tots els efectes? Ho comprovaré mitjançant el codi de verificació segur, perquè estarà penjat a la seu electrònica i podrà comprovar que existeix, que és autèntic, quan va estar signat, quin és l'emissor i quines són les dades que incorpora aquell document. Per tant, aneu entenent una mica que ja les còpies autèntiques van molt més enllà. El ciutadà, amb aquella còpia autèntica, doncs no només està fent una còpia a l'administració d'un document privat o públic, sinó que més enllà està donant la capacitat de que aquell document sigui interoperable, sigui consultable a tots els efectes a la seu electrònica. D'acord? Pel que fa a l'aportació de documents, ja hem avançat alguns dels drets que ja tenia el ciutadà des del 2007, però que ja hem comentat que han quedat en la més absoluta inaplicació, que és aquesta nova forma d'entendre l'aportació documental en el procediment. D'entrada, doncs, com tot, no? Sempre, l'obligació general de donar totes aquelles dades i tots aquells documents que el procediment, la normativa sectorial d'aquell procediment, estableixi que he de presentar per accedir en aquell servei, en aquell tràmit. Grans excepcions, que diríem que si realment observem aquestes excepcions i realment les portem a terme, el ciutadà possiblement no tingui que presentar en endavant, no diríem cap, però el 99% de la documentació i de les dades que està aportant ja no caldria que les aportés. Excepcions, no estan obligats, com hem dit, a aportar documents que hagi elaborat qualsevol administració pública. M'és igual si l'ha fet l'Ajuntament de Sevilla, o l'ha fet l'Ajuntament de Sant Sebastià, o l'ha fet la Comunitat Autònoma de Madrid o d'Aragó. Qualsevol document emès per una administració pública, elaborat per una administració pública, jo ja no li puc demanar. El ciutadà té el dret a no presentar-ho. Tampoc podrem exigir originals. I aquest és un dels xocs més complicats d'entendre per a un funcionari públic. Jo necessito veure els originals. Tots, tenim allò, o una compulsa o un original. Sense això jo no puc resoldre. Jo no me n'enfio del que diu el ciutadà. Doncs la llei dona el dret al ciutadà a no aportar cap document original. A no ser que hi hagi una norma, evidentment, que reguli l'aportació d'un document original,
que el gestor del procediment, per la rellevància del propi procediment, vulgui un original, imaginem-nos una contractació, poso, que això ja està regulat amb una normativa, però imaginem una subvenció, una contractació d'unes quanties força elevades, i jo com a administració, com a gestor, dic no, o sigui, jo per resoldre això he de veure l'original. Motivadament, sempre motivadament, li hauré de requerir al ciutadà el document, puc requerir-li al ciutadà el document original. Però d'entrada no li puc exigir cap document original. I també afegeix un calaix de sastre la llei que diu que podrem exigir-li quan tingui l'instructor o el gestor de l'expedient dubtes sobre la qualitat de la còpia. És a dir, m'ha portat una fotocòpia, bueno, jo ho entenc, la veig, però veig alguna ratllada, algun element que em fa pensar que aquella còpia pot haver estat manipulada i dubto de la seva qualitat. Per tant, en aquest sentit, puc motivar a requerir-li al ciutadà la presentació de l'original per fer l'acarament amb el document origen. Tampoc es podrà exigir documents que la norma evidentment no exigeixi o que s'hagin presentat anteriorment. Si l'any passat vaig sol·licitar la mateixa subvenció i vaig aportar els mateixos documents, l'administració no em pot exigir que torni a presentar-los. I això és una qüestió que fem reiteradament. Tenim algun tràmit, per exemple, hi havia alguna oficina que ens comentava que feien tràmits d'altes i baixes, em sembla que era de màquines recreatives, cada vegada que hi havia un moviment havia de portar el poder notarial de la persona que estava fent l'alta, la capacitat d'obrar... Cada vegada, cada dia, es veien amb el mateix administrat i el gestor li portava cada cop el mateix document que ja no sabien ni on arxivar-ho. No podem exigir-li al ciutadà cap document que ja estigui en el nostre poder. Tot això, diu la llei, ho afegeix al final, parla del principi de veracitat i de responsabilitat en la veracitat dels documents aportats. De la mateixa manera que la Directiva Europea sobre Serveis deia que amb una declaració responsable el ciutadà pot iniciar una activitat econòmica del caire que sigui, doncs sota aquest mateix principi de responsabilitat hem de confiar que el ciutadà no ens menteix, que és veraç tots aquells documents i totes aquelles dades que ens està aportant. Però no vol dir que ens ho creiem i ja està, i confiem 100%, ja sabem, no?, una mica la diversitat de col·lectius que tenim i de quina manera actuen. No li demanarem, no perquè ens ho creiem 100%, sinó perquè hem d'activar mecanismes suficients per poder comprovar aquelles dades. Els sistemes d'interoperabilitat han de, a darrere d'aquell document còpia o d'aquella dada que ens digui que té l'administrat, han d'anar a comprovar de manera veraç que, efectivament, aquella persona existeix, que existeix aquell DNI, que va presentar aquell document, etc. Per tant, d'entrada, principi de responsabilitat en la informació i les dades que ens aporta, però després comprovació. I com farem aquesta comprovació? Realment, la llei ens ha facilitat molt aquesta comprovació eliminant el consentiment explícit per a consultar les dades i els documents. Fins ara, qualsevol document que nosaltres o qualsevol dada que teníem que comprovar en el si d'un procediment administratiu, nosaltres teníem que recollir, que recabar el consentiment per poder fer aquesta consulta. La llei elimina aquest consentiment explícit, parla d'un consentiment presumpte, tot i que ha entrat una mica en conflicte amb la lectura del reglament de protecció de dades, ara ho explicarem, però d'entrada, pel simple fet de sol·licitar un tràmit, es considera que estàs donant el consentiment a l'administració per consultar les dades i per comprovar a través dels sistemes de les plataformes d'interoperabilitat tota la informació que t'està donant. Diem que ha entrat una mica en conflicte perquè de manera explícita el Reglament Europeu de Protecció de Dades ens està dient que mai es pot recabar un consentiment presumptament. Hi ha diversos dictàmens de la PDeCAT que ja estableix que realment aquest consentiment presumpte, malgrat la llei ho defineix d'aquesta manera, veritablement és un consentiment legal. La llei ja està habilitant, a través de la llei 39, s'habilita aquest consentiment i, per tant, no és presumpte, sinó que és una habilitació legal al consentiment. I quedaria cobert i en plena consonància amb el reglament europeu.
Per tant, com hem vist, el ciutadà que pot triar sempre, ho especifiquem d'aquesta manera, hi ha ciutadans que no podran triar el canal, però amb caràcter general tenim dos canals oberts. La llei ens defineix dues formes d'accedir a l'administració. Per una banda, tindrem el canal presencial, totes aquelles persones físiques que tinguin el dret a utilitzar aquest canal, que tenen documents, que tenen papers i que volen accedir a l'administració, com sempre, presencialment, amb els seus papers, amb els seus documents. Tenim també el canal electrònic, el canal electrònic, doncs, aquelles persones que fins ara era un dret, ara és un dret i també una obligació, que des de casa seva poden realitzar qualsevol tràmit i utilitzar qualsevol servei per aquest canal. Per què fa a la tramitació presencial? Tenim aquest, com hem dit, aquesta persona física que té els seus documents. Què farà? Pues s'adreçarà a una oficina d'assistència en matèria de registre. Ara veurem aquesta nova definició de les oficines de registre que tenim actualment, que després la Elsa ens ampliarà i ens donarà més informació de com s'estan configurant. En aquesta oficina tindrem un funcionari, serà un funcionari habilitat per fer algunes de les funcions que ara veurem que la llei li estableix com a funcions pròpies d'aquestes oficines d'assistència en matèria de registre. Agafarà el seu document i el primer que farà és una digitalització, un canvi de format. I hem dit que a partir del 2 d'octubre del 2018 les oficines d'assistència en matèria de registre hauran de digitalitzar tots els documents en paper que entrin. Es farà el registre electrònic d'aquell document, còpia autèntica del rebut, com hem dit, que retornarà al ciutadà perquè quedi com a prova d'haver realitzat aquest tràmit. Com hem dit, com està configurat com una còpia autèntica, aquest rebut tindrà un CCV que el ciutadà podrà buscar-lo a la seu electrònica, que tenim ja un espai per comprovar CCVs, introduirà aquest codi alfanumèric i tindrà el seu document electrònic autèntic per quedar-se'l, per baixar-se'l o per traslladar-lo a una altra administració. Aquesta còpia autèntica, juntament amb tota la documentació que ens ha presentat, entrarà directament en els nostres back-office, en els nostres sistemes d'informació, electrònicament. Per tant, complim, o haurem de complir, amb aquesta obligació de tramitar electrònicament des de l'inici del procediment. Una altra opció que té l'administrat, que té ara i tindrà evidentment, és habilitar a un funcionari per tal que signi en el seu nom. Amb la TECAT nostra, els funcionaris habilitats del registre, si el ciutadà vol fer el tràmit electrònic, farà la signatura d'un document, d'un acord, una mena de representació, un document de representació, on el ciutadà accepta que el funcionari faci la signatura d'aquell tràmit concret per poder tramitar electrònicament. Per tant, el document ja entrarà, ja s'haurà digitalitzat, ja s'haurà fet el tràmit com si l'hagués fet des de casa seva, però a través de la signatura del funcionari habilitat, complint així l'administració amb aquesta obligació de facilitar la signatura a través d'un funcionari habilitat. Com hem dit, aquest tràmit ja es fa, ja l'estem realitzant en algunes oficines d'assistència en matèria de registre, però entenem que realment es podrà fer més massiu en tant en quant les persones interessades comencin a demanar. Quan es validi per control administratiu, quan serà el primer? Quan, perdó? Teòricament, per correu administratiu ja no t'ha d'arribar res, en paper, a partir del 2 d'octubre del 2018. Bueno, o del 2 d'octubre. El ciutadà podrà anar a Correus, no? Correus és una oficina d'assistència en matèria de registre a tots els efectes. Serà lloc de presentació i tindrà les mateixes obligacions de digitalitzar. El que sí que ens podem trobar és que vagi en paper amb una bústia, no? Se'n recordeu de les bústies? Allà, deixar la bústia i t'arriba per correu i hauràs de fer exactament el mateix com si hagués vingut presencialment. Digitalitzaràs, faràs i si tens la informació de l'administrat amb el correu electrònic, perquè en el seu formulari ens ha facilitat un correu o un telèfon, et posaràs en contacte per poder enviar-li el rebut consistent en còpia autèntica. Serà l'únic cas en què realment ens quedarà doncs, una mica... Realment, si és un tràmit certificat, ningú deixa amb una bústia normal al seu tràmit, no? Però bueno, hem de tenir en compte que ens pot arribar en paper amb algun d'aquests circuits i doncs, s'haurà de digitalitzar, fer el mateix circuit i intentar contactar amb el ciutadà per poder facilitar-li. Des de l'octubre d'aquest any, sí, ara ho veurem.
ara veurem aquest aspecte. Després tenim, com hem dit, la tramitació electrònica, que ja la tenim actualment, ja tenim molts tràmits en electrònic a l'administració de la Generalitat, a través de l'accés del ciutadà a la seu electrònica, o, diu la llei, que hem de garantir que accedeixi al tràmit o al servei a través del punt d'accés general electrònic, aquest ciutadà podrà adreçar-se amb aquesta adreça de correu electrònic. També ho podrà fer mitjançant el representa, les eines de representació, els sistemes de representació, de registre de representació, que ara veurem ràpidament, i o a través d'altres canals, com el GenCat Tràmit, Tràmit GenCat, o el canal Empresa, amb una identificació o una signatura, i una signatura electrònic, depenent del tràmit com s'hagi configurat, es farà el registre electrònic automatitzat, amb còpia autèntica igualment del document de rebut que hagi generat aquell tràmit, i entrarà exactament igual en el back office nostre, en els nostres sistemes d'informació. Per tant, sigui quin sigui el canal que ha utilitzat el ciutadà, a nosaltres com a administració ens arribarà de la mateixa manera. És a dir, és invariable per nosaltres a l'hora de tramitar si el ciutadà ha triat un canal o ha triat un altre. La configuració de l'inici del tràmit és exactament igual. Pel que fa al registre electrònic general, tenim ara les oficines de registre que passen a anomenar-se oficines d'assistència en matèria de registre. Canvi de nom, hi ha qui interpreta que aquest canvi de nom es produirà el 2 d'octubre del 2018, hi ha qui interpreta que aquestes oficines ja són plenament vigents, que les oficines d'assistència en matèria de registre ja s'han configurat i, per tant, ja estan regulades i que passen a dir-se les oficines de registre en aquest nom, però, de facto, només existeixen aquelles que ja l'Administració General de l'Estat ha configurat en els seus ministeris o en els seus organismes, sobretot territorials. Què és una oficina d'assistència en matèria de registre? Realment tampoc la trobem definida. Sabem que és una oficina que dona assistència, fins i tot jo crec que van estar establint a l'avantprojecte, hi havia com una regulació amb un doble nom. Hi havia llocs de la llei que deien oficina d'assistència per a la presentació electrònica, és a dir, configura que la presentació sempre és electrònica, com heu vist, però aquella oficina el que fa és donar suport perquè pugui ser electrònica, i n'hi ha altres parts de la llei on s'establia oficina d'assistència en matèria de registre. Jo crec que fins i tot van intentar fer... Van estar barrejant dos noms paral·lelament i finalment se li diu oficina d'assistència en matèria de registre. Per tant, les oficines que ara coneixem tindran una transformació molt important perquè puguin esdevenir aquestes oficines d'assistència en matèria de registre. Estableix la llei que el registre electrònic únic per a cada administració ha de ser obligatori a partir del 2 d'octubre del 2018. Aquest any hem de tenir, totes les administracions, un registre electrònic general únic. Aquest registre electrònic ha de ser interoperable i interconnectat amb la resta de registres electrònics, ha de tenir plena garantia de compatibilitat informàtica i ha de permetre sempre la transmissió d'assentaments i de documents. També, amb aquest tràmit de registre, amb aquesta acció d'assistència en matèria de registre, diu la llei que estan les oficines obligades a fer una transformació al format paper i, per tant, tenen un paper fonamental en la digitalització de l'administració pública. Les oficines que prestin serveis a l'assistència en matèria de registre seran les encarregades de fer la digitalització de l'administració a través d'aquest canvi de format en l'inici. Com hem dit, també les oficines lliuraran aquest rebut, còpia autèntica, que ho eleva a prova de no repudi d'aquest tràmit, de l'autenticitat del tràmit i de la documentació que presenta. On es podrà fer la presentació de documents? On es podrà fer aquesta presentació electrònica? Recordem, la llei, malgrat crea dos canals, ho configura com a única presentació, que és electrònica. D'acord? Sigui el canal que tu has triat, sigui quin sigui el canal que has triat, la presentació sempre electrònica. I on podem fer aquesta presentació? La podrem fer al registre electrònic de l'administració o organismes a què dirigeixin, així, molt important, com a la resta de registres electrònics de qualsevol dels subjectes establerts a l'article 2.1. Per tant, puc presentar amb un registre electrònic
qualsevol de qualsevol administració la meva documentació. Això és molt important. És a dir, té plens efectes la meva presentació a la seu electrònica de l'Ajuntament de Tarragona, malgrat que el tràmit sigui per a l'administració de la Generalitat. Per tant, i d'aquí la importància de la interconnexió i la, interoperabilitat dels nostres registres. Es considera que al final els nostres registres, malgrat els presentis en una seu o en un altre registre, estan interconnectats i tenen plena validesa. Ja no hem de conveniar que el nostre servei de registre pugui ser emprat o es pugui connectar amb registres específics. Tots els registres, tota la presentació, tots els registres electrònics tenen la mateixa validesa. És vàlida la presentació qualsevol d'ells. També seran oficines de presentació de documents les oficines de correus, tal com estableixi reglamentàriament, i estem esperant el reglament que desenvolupi aquesta interconnexió. Per tant, a una oficina de correus, com comentaven, hauran de fer també, tindran l'obligació de fer aquesta digitalització de la documentació per que sigui presentada o sigui transferida a través del registre a un altre administratiu, a un altre organisme. També es podran presentar a les representacions diplomàtiques o les oficines consulars, a les oficines d'assistència en matèria de registre o a qualsevol altra que estableixi una disposició vigent. Per tant, veieu que la configuració de la presentació amb un registre electrònic s'amplia moltíssim i es regula d'una manera molt àmplia. Ja no és jo tinc que presentar el meu document a la meva administració, sinó jo ho tinc que presentar amb un registre electrònic. I aquest registre electrònic ja s'ocuparà de transmetre l'assentament i el document a qualsevol organisme. Per tant, plena compatibilitat, plena interoperabilitat dels sistemes de registre. Que l'administració ha de tenir un únic registre electrònic, però és possible que una administració vulgui tenir altres registres dependents com tenim ja actualment. Tots hauran d'estar interconnectats, com hem dit, a través d'aquest registre únic de cada administració pública. Es regula també el contingut d'aquest rebut de registre, com hem dit. Esdevé un document molt important i es regula aquest contingut. I diu que han de garantir, o sigui, han de garantir l'evidència, s'ha de traspassar totes les evidències d'aquest rebut en l'expedient administratiu, amb el contingut del número o l'epígraf expressiu de la seva naturalesa, la data, hora de la presentació, identificació de l'interessat, de l'òrgan administratiu remitent, de la persona o òrgan al qual s'envia aquest document, d'una referència al contingut del document i també dels documents que s'adjunten. Es farà una integració també dels documents que s'adjunten en aquest rebut perquè sigui aquesta prova de no repudi també la documentació adjuntada. Per tant, contingut obligatori que haurem de recollir en els nostres expedients a través d'aquest rebut. Pel que fa al registre electrònic de l'Administració de la Generalitat, ja fa molt de temps que tenim un registre electrònic únic a la Generalitat de Catalunya que està regulat al decret 232/2013. D'acord? Aquest, el registre electrònic, està configurat com un registre únic, per tant ja estem bastant avançats en relació als requeriments de la llei 39. Diu aquest decret que s'hauran d'admetre en aquest registre tant els formularis electrònics específics que estiguin normalitzats, aquests formularis que hem creat ad hoc per a cada tràmit, també aquells formularis electrònics genèrics i els formularis genèrics que s'hagin escrits per altres, altres escrits per al que han d'anar derivats en altres administracions, és a dir, qualsevol formulari de qualsevol administració també haurà d'estar admès en el registre electrònic únic. S'estableix que aquest registre electrònic estarà integrat amb el sistema d'informació corporatiu, l'anomenat Cercat, que tots coneixeu, perquè generi els nostres assentaments. També estableix aquesta emissió del rebut, que malgrat no s'estableix com a còpia autèntica, caldrà, i ara ja està configurat d'aquesta manera, perquè emeti còpia autèntica, no només un rebut, un document electrònic, sinó amb aquesta forma que requereix la norma. Es regulen també les causes d'inadmissió dels documents que es volen presentar i, molt important, s'estableix que el còmput de terminis, la data i l'hora, estan establertes per la data i hora de la seu electrònica. Per tant, els dies hàbils i inhàbils que s'apliquin al registre són aquells que estan publicats a la seu electrònica. Tenim pendent de regular específicament
quins són aquests dies inhàbils, efectes de seu electrònica, efectes de tramitació electrònica a la nostra seu electrònica, que bueno, ho farem ben aviat, però entengueu la importància d'aquest còmput de terminis, d'aquest establiment d'aquests dies inhàbils. No és el mateix presentar un document presencialment en un ajuntament que presentar-lo en seu electrònica. Té una computació de terminis que pot ser diferent. Això estem pendents de regular-ho. Novetat també molt important pel que fa a l'accés del ciutadà mitjançant la seva representació, un representant. El registre electrònic d'apoderament. Novetat en el sentit de l'obligació de totes les administracions a disposar d'un registre electrònic d'apoderats. Com ja sabeu, qualsevol ciutadà pot actuar en nom seu o mitjançant un representant. I, evidentment, el representant ha de tenir la capacitat d'obrar suficient per a realitzar el tràmit en nom de l'altre. La representació, diu la llei, que s'ha d'acreditar, evidentment, sempre que hi hagin, sempre que es formulin sol·licituds, s'haurà d'acreditar per presentar declaracions o comunicacions quan s'interposin els recursos, quan es desisteixin d'accions o es renunciï a dret. En aquest cas, caldrà l'acreditació de la representació, com fins ara es presumia amb la resta de tràmits. Novetat, que es podrà acreditar mitjançant, qualsevol, diu la llei, i això ja hi era, mitjançant qualsevol sistema vàlid en dret, i incorpora l'acreditació mitjançant l'evidència en el registre d'apoderats. Per tant, una nova forma d'acreditació d'aquesta representació és l'evidència que generarà aquest registre d'apoderats. Ara veurem com. Novetats també sobre representació, com ja sabeu, s'incorpora la possibilitat que una persona jurídica actuï com a representant, l'habilitació als representants per a la realització de totes les transaccions electròniques i la possibilitat d'acreditar l'apoderament, com hem dit, mitjançant una compareixença a putacte, gran novetat, o la inscripció en el registre, com comentaven. I també la regulació específica d'aquest registre d'apoderats, que està en l'article 6. La representació electrònica de l'apoderament. Com hem dit, el 2 d'octubre del 2018 hem de tenir totes les administracions un registre d'apoderaments generals. Novament, aquests registres, aquests sistemes d'informació d'aquest àmbit hauran d'estar plenament interoperables per garantir la compatibilitat informàtica entre tots els registres d'apoderats. Per tant, tots els registres d'apoderats de totes les administracions públiques hauran d'estar interconnectats. Ha de permetre l'assentament, la transmissió dels assentaments i dels documents, per tant, serà també un tramitador de sol·licituds, podrem enviar-ho a través d'aquestes plataformes, i com hem dit, haurà de tenir connectades tots els registres de representació particulars que tinguin les administracions públiques, una mica com el registre electrònic únic. Podrem tenir un registre per a cada administració i altres registres que estiguin interconnectats amb aquest registre únic d'apoderats. Com s'haurà d'acreditar la representació que soc representant dintre d'aquest sistema, dintre d'aquest registre? Doncs l'Administració General de l'Estat ens ha aprovat ja uns models de representació específics per tal de poder acreditar aquestes formes noves de representació. I què farà el sistema, aquesta eina, aquest registre? Quan jo hagi de consultar una representació, ens retornarà un document d'evidències tecnològiques que haurem d'incorporar obligatòriament en l'expedient. Per tant, jo podré donar-me d'alta com a representant amb aquest servei, amb aquest registre. Aquest registre retornarà al consultant, sigui de manera automatitzada o de manera específica, entrant com a usuari en aquest sistema, doncs un document d'evidències que assegurà que formarà part, diu la llei, de l'expedient administratiu. Per tant, és una evidència nova de representació que no existia fins al moment. Podrem acreditar-ho amb els documents igualment, podrem aportar els poders notarials, etc., però també podrem optar per donar-nos d'alta en aquest registre i que de manera automatitzada ens retorni aquesta evidència. Una novetat també és que estableix una validesa de 5 anys d'aquests assentaments. És també
una regulació bastant discutida, perquè no entenem per què hem de tenir vàlidament oberts uns assentaments de registre quan potser ja no tenim poders, i aquell poder ja ha finalitzat perquè era o temporàniament establert o perquè estava donat per un tràmit concret. Malgrat això, la llei diu que els assentaments de les representacions en aquest registre tindran una validesa de 5 anys. El contingut d'aquests assentaments, què haurà de tenir cada assentament de cada representant? Jo em vull donar d'alta, quina informació tindrà aquest registre sobre la meva representació? Tindrà el nom i el cognom, la denominació social o la regla social, DNI i NIF, o un document equivalent del poderdant i de l'apoderat. Tindrà la data d'inscripció, quan he fet aquest assentament en el registre d'apoderats. El període pel qual s'ha otorgat aquest poder, i el tipus de poder segons les facultats que se li hagin otorgat. I estableix la llei, curiosament, tres modalitats de representació. En caràcter general diu que s'inscriuran tots els apotactes, totes aquestes compareixences que faci el ciutadà bé electrònicament o bé presencialment, en les quals otorgui la representació a un altre, i estableix concretament tres tipus d'assentament, tres tipus de representació. Totes les actuacions, totes les representacions que ens permetin actuar en nom del poderdant en qualsevol actuació i davant de qualsevol administració, un poder general per actuar davant de qualsevol administració i en qualsevol actuació. Una segona tipologia que seria aquells que et permeten, aquells assentaments, inscripcions que et permeten actuar en nom del poderdant en qualsevol actuació i davant una administració o aquelles altres inscripcions que ens limitaran l'actuació amb una actuació determinada amb una administració determinada. Per tant, està molt concretat els tipus de representació que podrem inscriure en aquest registre. Això no vol dir que les administracions públiques, en els seus serveis o en els seus sistemes, per raó de les necessitats autoorganitzatives, vulguin fer noves tipologies, vulguin incorporar noves tipologies de representació d'inscripcions. Però en tot cas, com a mínim, hauran de contemplar aquestes tres, més les de caràcter general, que serien les de la potacta. D'acord? A l'administració de la Generalitat ja tenim el registre electrònic de representació que és el representa, que és aquella eina corporativa de l'administració de la Generalitat per inscriure les nostres representacions. Està regulat a la ordre 79/2015, per la qual es crea aquest registre electrònic general, i és una eina que ja permet inscriure presencial i electrònicament totes les representacions, tant de ciutadans com d'empresa, perquè es pugui acreditar amb una tramitació electrònica. Per tant, molt important també, no estem parlant de qualsevol tramitació, sinó d'aquelles tramitacions electròniques. És una representació que et permet verificar, comprovar la representació en el tràmit en electrònic i no en presencial. Les finalitats del representen al seu dia es van establir fins i tot abans que entrés en vigor la llei de procediment, però pretenien fer efectiu el reconeixement del dret a relacionar-se a través d'una representació, fer efectiu el principi de simplificació, sobretot de cara a l'àmbit empresa, és a dir, una empresa presentant una vegada els seus poders, doncs ja no calia que es repliqués a tots els tràmits on es requerís la comprovació d'aquell poder. Per tant, simplifiquem els procediments de cara, sobretot en l'àmbit empresarial, i desplegar el principi de cooperació i d'interoperabilitat dels sistemes i serveis. Compartim ara en el si de l'administració de la Generalitat tota aquesta informació perquè l'administrat no tingui que portar-la en cada òrgan o en cada unitat. Pel que fa a les oficines d'assistència en matèria de registre. Anem bé? Ara vaig una mica ràpid perquè ja veig que se m'acaba el temps. Però si necessiteu una consulta, aclarim, em pareu i... Sí. El representa... Em pregunten si el representa és per a tota la Generalitat o per a tot el sector públic de Catalunya. El representa es va crear per l'administració de la Generalitat. Malgrat això, doncs entenem que seria molt profitós que fos utilitzat per tot el sector públic de Catalunya, que tots els ens locals també poguessin fer les inscripcions en un únic registre per a tot el sector públic. Per tant,
estem treballant per una mica repensar l'ús d'aquest sistema i perquè altres administracions de Catalunya també el facin servir amb caràcter transversal. Ens seria de molta utilitat. Però ara per ara, la configuració del registre únicament per l'administració de la Generalitat de Catalunya. Les oficines, no, aniré molt ràpid perquè la Elsa Urrutia en aquesta segona part de la sessió us detallarà molt la configuració d'aquestes oficines. Només dir-vos que la llei de procediment administratiu dona unes funcionalitats molt específiques que faran que aquestes oficines de registre actual pateixin una gran transformació. Jo crec que és un dels impactes més importants a nivell d'estructura organitzativa de l'administració, és aquesta nova configuració de les oficines. Caldrà que donin assistència als mitjans electrònics a tots els interessats, excepte, ja ho hem dit, aquells de l'article 14.2.2 i 14.3, que estan obligats i pels quals ja veurem com els deneguem aquest dret a l'assistència. Caldrà que digitalitzin i realitzin còpies autèntiques sempre que sigui necessari, digitalització evidentment sempre, còpies autèntiques quan siguin requerides. Seran el personal que estarà habilitat per fer aquesta tramitació atesa, per signar en nom del ciutadà els seus tràmits. Seran els que estaran habilitats per recollir les compareixences a putacte amb aquesta nova forma de representació general i també han d'estar habilitats per recollir compareixences presencials de l'interessat. Molt important, la llei vol que el ciutadà s'adreci en aquests punts per fer la totalitat de la seva tramitació, fins i tot quan tinguem ja tots els documents en electrònic i tindrem ja totes les carpetes del ciutadà configurades perquè tots els documents seran electrònics, seran les oficines qui podrien tenir accés al seu expedient perquè no sigui l'instructor qui tingui que anar a fer les còpies o qui tingui que donar aquesta informació que ja estarà al servei de l'administrat de manera electrònica. Per tant, es configuren com també aquells que recolliran les compareixences per incorporar-les, si fos necessari, en l'expedient administratiu, per ser notificats o per manifestar qualsevol qüestió del seu procediment. Important també, conceptes de seu electrònica. Són conceptes de llocs on l'administrat es podrà adreçar per trobar la seva informació, per realitzar els seus tràmits. Anem a veure com la llei introdueix conceptes nous que ens impacta en aquest punt d'accés, amb aquesta forma nova de comunicació entre l'administrat i l'administració. La llei 40 ja estableix una definició clara, que fins ara no estava gaire ben treballada jurídicament, però sí que diu que tenim ja les seus electròniques. Les seus electròniques són aquelles adreces electròniques disponibles per al ciutadà a través de les xarxes de telecomunicació i que són titularitats d'una administració pública concreta. Per tant, la capacitat de totes les administracions, no l'obligació, però sí la capacitat de les administracions a tenir una seu electrònica per a cada administració, una adreça electrònica que està establerta jurídicament com aquella adreça on el ciutadà podrà trobar tots els serveis i tots els tràmits i tota la informació sobre els seus tràmits en xarxa. Molt important que la llei 40 ha volgut donar un plus de responsabilitat, per tant, incorpora aquest element de responsabilitat de l'administració pública que tingui una seu electrònica pel que fa a la integritat, a la veracitat, a l'actualització, la informació i els serveis als quals pugui accedir el ciutadà a través de la seu electrònica. Per tant, és responsabilitat, i ho diuen aquests termes, per tant, important, no?, a nivell de responsabilitat patrimonial, de que tota la informació que tenim en una seu electrònica estigui actualitzada, sigui veraç, perquè el ciutadà, per ell, allò és primordial, és a dir, si hi ha un error amb la dada, hi ha un error en l'organisme i això porta a que el ciutadà no realitzi bé el seu tràmit, som responsables de que aquella informació no era correcta, per tant, amb les conseqüències que s'hagin de determinar. Cada administració pública podrà determinar en quines condicions i quins instruments té per crear seus electròniques o subseus electròniques, sempre diu la llei, amb la subjecció en els principis de transparència, de publicitat, de responsabilitat, qualitat, seguretat, disponibilitat, accés, tots els principis fonamentals de creació de totes aquestes adreces electròniques. I sobretot regula el fet que qualsevol seu electrònica ha de tenir una bústia de queixes i de suggeriments.
També ha d'estableix l'obligació que aquestes seus electròniques tinguin comunicacions segures necessàries perquè el ciutadà pugui tenir la informació sobre el seu tràmit, sobre les seves dades, els seus documents en aquella seu electrònica, atès que doncs, bueno, treballarem, farem el 90% dels tràmits a través d'aquest canal. La publicació de les seus electròniques, de les informacions, dels serveis i les transaccions ha de respectar el principi d'accessibilitat, molt important. Ara mateix s'ha aprovat recentment una norma que regula els principis d'accessibilitat a persones amb doncs, a invidents, amb bueno, tota aquesta estructura d'accessibilitat que cal que estigui perfectament adaptada en aquesta norma tècnica perquè també les persones amb aquestes dificultats puguin accedir i tinguin accés a tota la informació i el contingut. I obliga a l'ús de certificats reconeguts o qualificats d'autenticació tant del lloc com de les accions que realitzin en aquell lloc. Per tant, qualsevol tràmit haurà de tenir a darrere un certificat reconegut o qualificat, ja veurem què és això, quedeu-vos només amb l'anunci, és a dir, un sistema d'identificació clara que garantitzi el tràmit en el ciutadà en seu. Com ja sabeu, l'Administració de la Generalitat ja té una seu electrònica, ja ha configurat aquesta seu electrònica i que està regulada al decret 232/2013 de creació de la seu electrònica de la Generalitat, on a més ja hem vist que es regula també, es crea el registre electrònic de l'administració i conceptua una mica en la línia de la llei, tot i que és anterior, però una mica amb la línia de la llei 39, ahir de la llei 40, conceptua la seu electrònica com aquell espai electrònic on hi ha disponible de forma integrada la informació, els serveis i els tràmits electrònics de la Generalitat de Catalunya. Per tant, la seu electrònica nostra està configurada pels serveis i els tràmits electrònics, la configuració que fa l'article 38 de la 40 va una mica més enllà. No només pel que fa al tràmit electrònic, sinó a tota la informació d'aquella administració en general. Malgrat això, nosaltres, la nostra regulació actual de la seu és la informació i els tràmits electrònics. Però hem de tenir una visió molt més ampla avui de lo que és una seu electrònica. Hi ha regulat l'adreça específica, l'adreça electrònica, com ja sabeu, seu.gencat.cat, i també permet que es creïn altres subseus derivades o subseus que per raons d'autonomia en funcional organitzativa es puguin portar a terme, per exemple, de l'Administració de Justícia, té una seu específica, una subseu, que no està vinculada o que està, o és accessible a través de la nostra seu. També estableix el principi aquest de responsabilitat sobre la verificació de la informació dels tràmits que hi contenen. La regulació del nostre decret es queda una miqueta curt en relació a la regulació de la responsabilitat que fa a l'article 40 de la llei, a l'article 38 de la llei 40. També estableix doncs, els sistemes d'identificació i autenticació que podran emprar els ciutadans en els serveis i tràmits que hi hagin. I, molt important, regula el tema de la interrupció del funcionament de la seu electrònica. És un element molt important perquè ens trobem, i això no està regulat a la llei 39, la llei de procediment no parla de la possibilitat de que l'administració pugui interrompir els seus serveis electrònics, curiosament, no? Perquè tots sabem que moltes vegades es veuen interromputs, hi ha problemes de connexió, hi ha problemes a l'hora de tramitar electrònicament, no és que siguin generalitzats ni molts menys, però sí que pot passar que al final d'una convocatòria vas a la seu electrònica i no funciona el teu tràmit. És l'últim dia per tramitar i tu no tens capacitat, a més, potser que siguis un subjecte obligat, fins i tot, i dius, bueno, i ara com ho faig? Aquest decret regula que totes les interrupcions han d'estar programades i que pot ser que ens trobem amb aquestes accidentals. Hem de tenir a la seu electrònica la informació sobre la interrupció i si hi ha efectes en el còmput de terminis o la derivació a altres registres, la possibilitat de derivar a altres registres. Jo sempre recomano que quan reguleu un tràmit específic en el procediment administratiu, dius, bueno, vaig a fer una subvenció, es reguli específicament què passa si en el tràmit s'interrompeix el servei i no pot el ciutadà tramitar electrònicament. Què passa? S'ampliarà el termini? Què passa? Podrem tramitar a través d'altres registres? Podrem fer-ho presencialment? Doncs cal una regulació específica d'aquesta possibilitat d'interrompre en seu electrònica la possibilitat de tenir serveis i tràmits. I, molt important, es regula també el dret del ciutadà
a l'accés a l'evidència tecnològica d'aquesta interrupció. Això és important ara per ara, perquè fins ara la llei 11/2007 deia que quan que la notificació electrònica, en àmbit de notificació, us parlo ara, que quan la notificació no es podia portar a terme perquè hi havia problemes tecnològics, era una de les causes per les quals podia ser la notificació nul·la o anul·lable. ¿Vale? Això ha desaparegut de la llei de procediment administratiu. Ara no es contempla que no pugui ser notificat electrònicament per causa d'una interrupció. S'ha eliminat la causa d'inadmissió d'aquesta o de falta d'eficàcia d'aquesta notificació pel fet de que hi hagi una interrupció del servei. Malgrat això, el ciutadà té dret a obtenir un certificat en el que es digui que l'administració pública no tenia aquest servei a disposició, que estava interromput en el termini en què s'hagi interromput. D'aquesta manera, doncs, en el cas de que no s'hagi regulat l'ampliació de terminis o realment et rebutgin una, et desestimin una petició perquè no ha entrat en termini, doncs tu puguis al·legar la interrupció d'aquest servei electrònic, del registre de la seu electrònica, i que es pugui ampliar termini o resoldre en el sentit que sigui. Per tant, molt important, el dret a accedir a aquesta evidència tecnològica d'interrupció. Però sobretot tingueu en compte que quan es regulin procediments, sobretot tingueu en compte que també ens fallen els serveis electrònics. I hem de tenir molt en compte, sobretot quan és al final de l'últim dia o els dos últims dies del tràmit, que és quan tothom, que ens passa molt, no? Vull dir, tothom acaba, espera l'últim moment i a l'últim dia tenim milions de peticions, transaccions electròniques i ens ha passat alguna vegada, sí, que s'ha interromput el servei. Doncs regulem-ho, pensem què volem fer, com volem que el ciutadà doncs, pugui ampliar terminis o pugui presentar d'una altra manera. Contingut de la seu electrònica. Bueno, no m'estendré, perquè això ho teniu al decret. Sobretot, drets, obligacions, la seu electrònica contindrà els drets i les obligacions d'aquest ciutadà quan tramiten electrònic, la informació necessària per l'ús correcte i la navegació en aquell sistema, a l'accés als sistemes de comprovació, d'autenticitat i integritat dels documents administratius. És aquest sistema CCB de comprovació CCD, és a dir, nosaltres hem de tenir a la seu electrònica un lloc per poder comprovar aquests documents electrònics i autenticar-los, els serveis d'assessorament electrònic i telefònic, a l'accés, molt important, al catàleg de serveis i tràmits que tenim a disposició del ciutadà per a fer les seves transaccions electròniques, també a l'accés de la ciutadania, les empreses i les entitats a un espai privat, molt important. A la seu electrònica tenim els nostres espais privats. Ara podeu accedir, ja ens explicarà ara la Elsa com, però podeu accedir ja qualsevol de vosaltres amb el DNI i amb un sistema d'identificació fàcil a la vostra carpeta i us sorprendreu que teniu una carpeta a la seu electrònica. Teniu ja un espai privat a la seu electrònica on podeu consultar doncs, els vostres tràmits si és que heu fet algun tràmit en electrònic i fins i tot alguna sorpresa com la notificació d'una multa. Vull dir, tingueu en compte. Vull dir, el que vulgui pot aventurar-se a mirar i pot trobar alguna sorpresa, però que sapigueu que a la seu electrònica hi ha aquest espai privat per als nostres tràmits i els nostres serveis. I és un dels continguts que hem regulat en aquest decret. El taulell electrònic, molt ràpidament. Sabeu que a la seu electrònica també tenim integrat el nostre taulell electrònic que es configura com aquell mitjà electrònic de publicació d'informació d'interès general, les comunicacions i els actes dictats per la nostra administració. Sempre accessible en seu electrònica i, com ja sabeu, en aquest taulell publiquem els actes que s'han de publicar en els taulells presencials, els que tenim en paper, que ja estan també en vies d'extinció, doncs aquells documents que publiquem allà també els podem publicar en el nostre taulell electrònic, amb caràcter subsidiari, tots els actes administratius, edictes, convenis o qualsevol document que requereixi una publicació, sempre en caràcter subsidiari a la publicació als diaris oficials, i aquells anuncis d'actuacions prèvies, avisos generals, informació sobre procediments d'elaboració de normativa. Com a mínim, aquest és el contingut del nostre taulell. Quines característiques té aquest taulell? Doncs que és únic per a tota l'administració de la Generalitat, que és accessible, evidentment, de forma gratuïta, que garanteix l'autenticitat i la integritat de tots els documents, de tots els actes que s'hi publiquen, i també les evidències de les dades de la publicació, el dia que es va publicar, la data i la finalització de terminis, en tot cas. I un últim apunt, una altra definició sobre canals d'accés, sobre eines d'accés, que és el portal d'internet.
Hi ha una definició curiosa, també, que acompanya també la definició de SEO, que és, en l'article 39, la definició d'un portal d'internet. Un portal d'internet és un punt d'accés electrònic, titularitat d'una administració. Ja no és una adreça electrònica, sinó que és un portal i un punt d'accés electrònic. No està, pot estar en una SEO, pot estar fora d'una SEO, pot estar incorporat en una SEO electrònica o fora d'una SEO electrònica. I és, teòricament, el punt d'accés que facilitarà l'accés a internet a tota la informació publicada o a la SEO electrònica. És a dir, a través d'aquest punt d'accés electrònic és com un punt d'informació, que no és el punt d'accés general i tampoc és la SEO electrònica, però que es pot configurar com un portal general perquè l'administrat trobi totes les informacions i tots els tràmits electrònics que necessiti. Per últim, aquest punt d'accés, ja hem dit, no està regulat jurídicament, és aquesta porta general d'accés a totes les administracions. Un portal d'internet podria ser un portal específic d'un àmbit, per exemple, un portal d'associacions i fundacions. No? Per exemple, tenim un portal d'internet on tenim allà doncs, visualment una porta d'entrada per un àmbit determinat. La porta d'accés general del ciutadà a totes les administracions es configura a través d'aquest punt d'accés general. És un punt de comunicació dit entre persones i administracions. És obligatori que et permeti l'accés a les teves notificacions. D'aquí la importància a que es reguli d'una manera ja definitiva aquest punt d'accés general, perquè obligatòriament totes les administracions públiques haurem de publicar o haurem de replicar les nostres notificacions a la carpeta d'aquest punt d'accés general. I és on l'administrat, diu la llei, que podrà complimentar, que podrà accedir al dret a consulta a l'expedient i al dipòsit de les còpies expedides. Per tant, molt, molt important. En el punt d'accés general també haurem de tenir disponible el seu expedient administratiu. Ho estem configurant i ja estem veient una mica cap a on va aquest punt d'accés general i ja ens estan obligant a connectar els nostres sistemes de notificació i de carpeta de ciutadà en aquest punt d'accés perquè el ciutadà entri únicament en aquest punt i pugui veure tota la seva tramitació, les seves dades, els seus documents, que estiguin a totes les administracions públiques, no només a la nostra. Nosaltres a la SEO electrònica podrem veure la nostra carpeta, el nostre espai privat, de relació entre l'administració de la Generalitat i l'administrat, però al punt d'accés general podrem veure totes les nostres relacions amb totes les administracions públiques, sigui quin sigui l'administració local, autonòmica, estatal. Per tant, és un gran back office dels nostres tràmits i serveis i de les nostres dades. Bé, acabo aquí. No sé si teniu molts dubtes. Aquí hi ha ens demanen que fem les preguntes amb el micròfon, que les puguin sentir els companys que estan en streaming. I no sé si hi ha preguntes de fora. Ho m'he explicat molt bé o esteu col·lapsant? Ara esteu en xoc. Sí? No hi ha preguntes fora? Teniu alguna pregunta aquí? Bueno, doncs moltes gràcies per la paciència. Gràcies. Us espero a les 12, que vindrà la Elsa Urrutia i ens explicarà amb molt més detall, d'una manera molt pràctica, els registres, les oficines i aquests serveis que donem d'assistència al ciutadà. Bueno, bon dia de nou. A veure, la meva intervenció d'avui el que faré serà una mica alineat amb tot el que us ha explicat la Ruth, doncs que veieu una mica l'aplicació pràctica de tot plegat. En algun cas, possiblement, tornaré a parlar d'algun dels conceptes que us ha comentat la Ruth. Penso que estem totalment alineades, si no ho hem d'estar, vull dir que llavors ja ho aclarirem perquè estem molt en contacte amb ella i tots els temes els acordem plegades. A veure, avui el que faríem primer és comentar la SEO electrònica, ensenyar-vos les pantalles, el que és ara, el que serà més endavant, els dos elements que li defineix el decret, que seria el registre electrònic i el tauler. Després parlarem del que és el fitxer SEO electrònica, aquest nou concepte, i que ens serveix com a base pel sistema IDCAT mòbil.
veurem com ens serveix per entrar a la carpeta del ciutadà, com veurem l'estat de les meves gestions, l'accés a les notificacions electròniques, el que tenim ara i el que tindrem d'aquí un mes, més o menys, i després al final, dins de la part que ens toca a nosaltres, doncs us explicaré què tenim pensat fer pel desplegament de les oficines d'assistència i com hem incorporat la digitalització ja en el que seria el programa de registre al CERCAT. Bé, si comencem, i per dir-ho d'una manera així més frívola o menys legal o menys legalista, que ha dit la Ruth, que és la seu electrònica. De fet, aquest concepte ja neix amb la llei 11/2007, és veritat que després la llei 39 i 40 han reafirmat, però a veure, seria doncs, aquest espai que s'ha de trobar qualsevol persona que vulgui tramitar des de casa seva, no? Des de qualsevol altre lloc que no sigui anant a una oficina. Què passa? Doncs que t'ha de garantir aquest espai que trobaràs tots aquells elements d'informació o tots aquests elements de suport que tu, si vas a una oficina presencial, preguntaràs a la persona que t'atengui. Doncs aquí, com que estàs a casa teva o estàs en un bar, on sigui, doncs el que has de fer és que la seu t'aporti tota la informació necessària per poder-t'ho fer la tramitació. Evidentment, amb unes condicions de seguretat. De fet, dir-vos que la seu electrònica ja des del primer moment és entorn segur, és HTTPS, o sigui que vull dir que amb això estaria cobert el que seria la transacció de les dades. Llavors, doncs aquí, a banda dels continguts que ja establia la llei 11/2007, després també el decret 232 els va identificar, els va recollir, i una mica serien els que tenim aquí agrupats, no? Us els recordem breument i llavors després veurem que en els portals de la seu doncs, surten tal qual, no? Primer tindríem doncs, com aquesta targeta de presentació, la seu, qui és l'adreça electrònica, qui és la persona responsable de la titularitat de la seu, explica això, que hi ha una única seu per l'administració de la Generalitat. És veritat que llavors, per conveni, o es poden adherir altres organismes, altres ens, no? Que pel que sigui, doncs, igual té una participació minoritària de la Generalitat, però que els hi pugui interessar. També el que s'establirà alguna subseu derivada, que és aquest, però que sempre d'alguna manera estaria com dependent de la seu general, que seria el cas, per exemple, de l'Agència Tributària. També tindríem el Diari Oficial, també, també té com la seva seu pròpia, fins i tot té un sistema de verificació de documents propi, etc. No? Llavors, després hi hauria el que seria aquest apartat d'autoritat i competència. Aquí hi ha mitjançant l'aplicació Sistema d'Atenció Ciutadana SAC, el que aquí pots consultar és absolutament doncs, tot el que seria l'organigrama de la Generalitat i persones responsables, etc. Les funcions, els òrgans, els organismes, tot això, diguéssim, és un enllaç a el que seria la consulta que també teniu a GenCat. La normativa, doncs, bueno, tota la normativa associada. Aquí al catàleg de tràmits ens aniríem al que seria pròpiament tràmit GenCat. Després hi hauria la carpeta ciutadana, tindríem també un apartat de protecció de dades, aquí possiblement en el futur, amb el que seria el nou, quan aparegui el nou reglament de protecció de dades, al maig, doncs possiblement aquí, tot i que els formularis puguin seguir mantenint un peu de formulari amb una mínima referència, a qui és l'òrgan responsable dels fitxers, sí que si s'ha d'ampliar més informació, doncs s'aprofitarà la seu electrònica per afegir aquestes clàusules. Després també l'espai de queixes i suggeriments, que el que faria és empalmar amb el que seria la pestanya contacte de GenCat. Ara ho veurem i l'assimilarem. Els avisos i talls de servei, que comentava la Ruth, aquí el que sempre estem obligats a posar és qualsevol incidència, qualsevol tall de servei que hi hagi, per petit que sigui, per minuts que siguin, hi ha un apartat on podrem consultar-los tots. De moment els podrem consultar, fins i tot ens podem fer la recerca. En un futur ens els podrem descarregar amb Excel i tal, però possiblement també seria bo en un futur el fet de que fins i tot aquesta evidència la poguessis descarregar clicant a sobre, vull dir, això no està fet ara, sinó que es demana ad hoc al departament o a l'òrgan competent que faci aquest certificat, però el bo seria doncs, a la millor poder descarregar aquesta evidència signada amb segell d'òrgan, però això és una cosa que hi pensem però que encara no està feta. També tots els sistemes d'identificació i signatura, que són vàlids per la seu. Aquest element de verificació de documents, o sigui, quan nosaltres generem una còpia autèntica,
sempre d'alguna manera el que fem és que sobre aquell document que hem digitalitzat, que ha digitalitzat un funcionari, vull dir que garantim que és com l'original, llavors el que faríem és signem aquest document amb el mateix tamany que l'original amb aquest segell d'òrgan, però si llavors en volem guardar una còpia perquè pugui ser verificada l'autenticitat després, el que faríem és guardar una còpia d'aquesta digitalització amb aquest repositori de còpies autèntiques, generaríem aquesta còpia autèntica, que vol dir guardem aquesta còpia en aquest repositori i aquest repositori corporatiu de tota la Generalitat de Còpies Autèntiques ens retornaria un codi segur de verificació, que seria com el nom, la referència d'on està guardat i com el podem trobar. Aquests codis segurs, després a la seu s'ha d'oferir un lloc on es puguin consultar. I llavors doncs, aquí veurem, després si podem farem una prova i si no, doncs, bueno, us ensenyaré exactament on. I des d'allà, doncs, posant aquest codi segur de verificació, obtindríem el mateix document que hem emmagatzemat. També hi hauria la relació de documents interoperables, que són aquells documents que hauríem d'intentar no tornar a demanar quan iniciem un expedient que les administracions han posat a disposició i que es poden consultar via interoperable. I després, finalment, doncs, la informació pública, tant accés al DOC com accés al tauler electrònic, com també al portal de transparència. Llavors, a veure, què ens vam trobar? Si nosaltres ens anem al GenCat, diguéssim, què ens trobem? Ens vam trobar en un moment donat que abans de plantejar-nos fer la seu electrònica, ens vam plantejar de dir, bueno, doncs què tenim? És que potser ja tenim molta cosa, perquè per una banda tenim el GenCat, el portal GenCat, que ho té pràcticament tot, no? D'altra banda, tindríem el que seria tràmit GenCat, el que abans era l'oficina virtual de tràmits, no? Llavors nosaltres aquí tindrem tots els tràmits de la Generalitat. Clar, llavors, quan neix la necessitat de crear la seu electrònica, ens plantegem què fem. Podríem aprofitar aquests dos portals per fer una seu electrònica? A veure, llavors ens trobàvem que si pensem en els requeriments que hem comentat fins ara, amb tot el que serien els continguts que ha de tenir aquesta seu, ens trobem que potser si anem aquí a tràmit GenCat, per molt que la millor, doncs anem aquí al cercador, tenim el cercador de tràmits, aquí llavors fins i tot, aquesta pantalla es veu molt petita, bueno, està responsiva, aquí tindríem accessos, els tràmits més buscats, etc. No? Però possiblement no tindríem tota la informació de verificació de documents o part dels continguts essencials. Per tant, si volíem declarar tràmits GenCat com a seu electrònica, ens faltaven continguts. I potser si fèiem el gencat.cat seu electrònica potser ens en sobrava, no? Potser s'apartava una mica del que seria l'objectiu de la seu electrònica. Per tant, la nostra seu electrònica, que neix posteriorment a l'oficina virtual de tràmits i tal, la veiem com un paraigües. És un paraigües que per una banda ens donarà accés al que seria tràmit GenCat, per tot el que és tràmits, catàleg de tràmits, també tindrem accessos a la meva carpeta, registre electrònic i tal, i per l'altra banda ens garantirà tots aquells continguts obligatoris pel decret 232, abans per l'11-2007 i ara també que ens estableixen les lleis 39 i 40. Per tant, si ens anem a l'inici, anem aquí a tràmits. A veure, perquè aquest és que està en aquest format i llavors estan els accessos una mica... Si ens anéssim a GenCat o a tràmits, aquí baix de tot tenim l'accés a la seu electrònica al faldó i ens donaria peu doncs, el que seria el portal actual de seu electrònica. Aquest seria l'actual. Aquí tindríem el mateix cercador de tràmits, tindríem uns accessos directes per temes, ajuts i subvencions, a l'accés a la meva carpeta, a l'accés al registre electrònic, també tenim l'accés a la part de canal empresa, també el tindríem aquí. I llavors aquí al peu tenim un faldó on hi ha els accessos a tota la resta d'informacions que realment ens estableix el decret 232. Aquest seria el format actual, però clar, aquestes pàgines tenen el format, és fet amb HTML encara, i llavors vam dir, bueno, doncs, aquesta seu l'hem de migrar. També li hem fet una revisió de continguts, tot i que s'ha de fer una revisió constant perquè sembla mentida com canvien. I llavors, ara recuperem perquè encara no la tenim en producció. Si aquest seria el que tenim ara, el que hem vist, com la veurem d'aquí? Jo penso que en un termini concret. Bueno, una cosa que no he dit.
important. Aquí en el faldó de la Seu tenim l'enllaç avisos i talls de servei. Això és allò que dèiem, que hem de tenir constància totes les vegades, totes les incidències que ha hagut. Llavors, em surt la nova, ja després us ho ensenyo, suposo que em sortirà. Aquest serà el format que tindrà properament, ja es farà amb GECO Plus, amb el nou gestor de continguts. Més o menys hi haurà els mateixos enllaços. I aquí en el faldó tindrem l'accés a la resta d'informació. Ho dic perquè a la millor, si ara no la veieu però hi entreu d'aquí un mes, a la millor que no us sobti perquè ja veureu aquest format. Aquí una cosa important que hem fet és que li donem com més rellevància també en aquest apartat de com tramitar sense certificat, que seria en el cas de les persones que necessiten fer un tràmit pel qual es refereix certificat i no té certificat. Doncs què farà aquesta persona? Li explicarem que pot anar a una oficina d'assistència, li donarem les referències i aquí la persona, autoritzant el funcionari, doncs llavors el funcionari podrà fer el tràmit en nom de la persona. Vull dir que faríem com més èmfasi en aquest punt de suport a aquesta assistència en matèria de registre. Llavors, aquesta és la pàgina que us deia, aquesta és la visió que es té actualment, cada línia d'aquestes és una afectació que ha hagut, una incidència, si la plegues i la desplegues t'ensenya més el detall, et diria la data, vull dir que tindries garantida la traçabilitat, però això és veritat que amb aquest format se'ns feia com una mica pesant, perquè havies de pujar un dia allà avall, malauradament potser hi ha més incidències de les que pensàvem que hi haurien, perquè a més són moltíssims sistemes que s'integren, tant el de notificacions com també el validador d'identitats, com el propi GenCat serveis i tràmits. I llavors, clar, tot això fa que tots aquests, i més, vull dir que tots aquests, les incidències que generen les hem de publicar aquí. I fa que la llista sigui llarga i difícil de cercar. A la propera versió el que serà és un formulari amb Excel, o sigui, serà un Excel que et permetrà ordenar les incidències i buscar-les per qualsevol dels camps, vull dir, pel dia, per l'origen, pel tipus d'incidència, pel que vulgueu. Això és el que ens estan acabant de desenvolupar i suposo que, no sé, un mes o dos màxim ho tindrem ja en producció. Bé, dins del que seria el decret 232, i tal com la Ruth ja us ha apuntat, hi hauria una part important que seria el registre electrònic. El registre electrònic, fins al decret 232, el concebeix com el registre de tots els formularis que es presenten via electrònica. Fins a aquest moment fèiem servir això. Perdó. Llavors, aquest registre electrònic què ens farà? Per una banda, ens registrarà els formularis propis del tràmit, o sigui, si aquell tràmit ja té un formulari específic, no sé, sol·licitud de la subvenció tal, quan jo em baixi el formulari, l'ompli i el pugi i ho presenti, automàticament des de les plataformes corporatives aniran a cercat i ja li assignaran un número. Normalment és un número contra el registre 9015, que era el registre del que seria la plataforma de tràmit GenCat. Però llavors teníem una segona pota, que era aquella de dir què passa en aquells casos en què, per exemple, el tràmit no té un formulari específic o la persona ens vol demanar o hem d'habilitar un formulari perquè la persona ens demani el que vulgui, tot allò que no sigui pròpiament un tràmit, o sigui, l'exposo demano de tota la vida, però virtual. Doncs llavors, per això vam crear un tràmit, que ara el veurem, que es diu petició genèrica, que és aquest exposo i demano, però posat en format virtual. Llavors, aquest tràmit, aquest exposo i demano que la gent pot presentar des de casa seva, doncs també es registraria via el registre electrònic igual, contra la mateixa oficina i tal. És veritat que a hores d'ara, en aquests moments, el que seria el que presentem a les nostres oficines, el que ens presenten a les oficines amb suport paper, tot i que encara tindrem de coll fins a l'octubre del 2018 per seguir agafant un paper, cercat el que és l'aplicació de registre i ja està preparada per digitalitzar aquesta documentació. Clar, sempre que la unitat destinatària estigui preparada per rebre-ho i per tramitar en digital, podríem dir que també fins i tot el que ens presentin a les oficines ja seria un registre electrònic en el sentit que l'informaríem a cercat, tot tant el que registraria en formularis com la petició genèrica com el que registra des d'una oficina, tot va parar al mateix pot. És una única base de dades, és un únic sistema. Què ens diferenciava? Que registràvem
o maneguem documentació en paper a les oficines, però ara si volem ja també potencialment estem preparats per digitalitzar tota aquesta documentació. Vull dir que amb tot això ja tindríem el registre electrònic pràcticament consolidat. Si ens anem a aquest tràmit de petició genèrica, que tot i que teòricament la petició genèrica ha de ser una excepció només per aquells casos d'algú que vol presentar que vol dir alguna cosa i vol que se li registri, però teòricament no hauria de ser el formulari de sol·licitud de cap tràmit, perquè cap tràmit, els tràmits han de tenir el seu propi formulari específic. Però a hores d'ara que ens trobem? Pues que moltes vegades hi ha unitats que pel que sigui, perquè la millor d'aquell tràmit, a la millor, pues, jo que sé, hi ha 5 sol·licituds l'any, no? O perquè no arribo temps i perquè d'aquí no em donarà temps a passar amb electrònic o a fer els formularis de tots els tràmits que em queden. Ara estem aproximadament del total de catàleg de tràmits, estem amb un 60% de tràmits que es poden fer en línia, però la resta, encara no, per qui no ha arribat, i sobretot pels col·lectius de l'article 14, diguéssim que són aquests que estan obligats a tramitar en telemàtic, sempre se'ls pot donar com a alternativa de dir, bueno, doncs presenti vostè la petició genèrica i posteriorment doncs ja seguirem amb la tramitació. No? Vols comentar allò dels... Ho dic, si voleu fem un incís i comentes allò del col·lectiu de l'article 14 o ho fas al final? Final? Bé, llavors, si anem des de la seu electrònica, tenim que aquí tenim un accés directe a aquest tràmit de petició genèrica. Si anem pel tràmit GenCat, si posem petició genèrica, si posem aquí en el cercador, aquí posem petició, espera, anem a tràmits, sí. Veieu, ja m'ha trobat el tràmit i a partir d'aquí ja permetria començar la tramitació. Llavors, ara, per no esperar, ens passem al PowerPoint, però bé, això d'aquesta part d'aquí és important. És el fet de dir, està bé que si la unitat no té habilitat un tràmit per fer la tramitació, no té habilitat per el formulari per fer la tramitació en línia, doncs bé, està bé que admetem la petició genèrica. Però si aquell òrgan ha fet l'esforç i hi ha un formulari express per fer la tramitació en línia, què pot passar? Pues que alguna persona interessada doncs, li faci mandra perquè la millor formulari és més llarg o és més lent, ha de fer més coses. Diu, mira, saps què vaig a provar? I vaig omplir la petició genèrica. A veure, sí que és veritat que si fa la petició genèrica i l'envia, la data li pot servir, vull dir, la data de presentació li serviria, però l'òrgan competent sempre el pot requerir a fer-li un requeriment de dir bueno, s'ha d'omplir el formulari específic del tràmit. O sigui, això, si hi ha el formulari específic, no s'ha d'admetre que et facin la sol·licitud via petició genèrica, perquè, a més, què ens passa? Quan hi ha un formulari específic del tràmit, hi ha dos avantatges. La persona omple el formulari, el puja i en el moment que l'envia es registrarà, però és que després tota aquella informació del formulari ja s'integra, ja es dona d'alta automàticament en la base, amb el sistema informatiu o en la base de dades de l'òrgan gestor, amb la qual cosa aquest òrgan gestor ja es trobarà la informació incorporada i s'estalviarà feina. Quin és el circuit d'una petició genèrica? Una petició genèrica que ens trobem? Ens trobem que és un exposo de mano. Et poden demanar qualsevol cosa. No hi ha cap... Sí que hi ha sistemes informàtics que podrien reconèixer, però a veure, quina és la garantia de que podem fer arribar aquella petició a l'òrgan competent per resoldre el més aviat possible? Doncs que hi hagi una intervenció humana, que hi hagi algú d'una oficina de registre que es miri ben bé què diuen el demana i amb això l'adreci directament a l'òrgan competent. I això és el que passa. Les peticions genèriques, tot i que és un formulari electrònic, però sempre es queden a l'oficina de registre d'allà on l'hem enviat, a l'oficina de registre dels serveis centrals. I el personal de l'oficina de registre el que fa és mira cada dia amb la safata, les que té pendents, la revisa i en funció de la temàtica o de les peticions el que podria fer és o ho envio o... És una unitat del meu departament, del meu edifici. Doncs l'envio i la faig arribar. Que és un altre edifici? Doncs una destinació externa i que vagi cap a l'oficina de registre de l'edifici o del departament on ha d'anar. Vull dir que hi ha una diferència. No, aquell òrgan gestor
es perd recuperar aquesta informació, perquè l'únic que li arribarà és un formulari i que haurà de fer el procés de dades manual i introduir-ho en el sistema. Bé, aquesta petició genèrica, doncs això el que us deia, i llavors doncs tindrem aquest primer d'allò, que seria una mica, el formulari té aquest aspecte, no? Tindríem aquestes primeres dades, que serien les dades d'identificació, una segona pantalla amb la qual hi hauria, que és la més important, hi hauria el que seria una breu descripció de què ens vol demanar la persona, un exposo i un demano. Llavors, com fem arribar, com determinem on arriba això? Aquí baix tenim tres camps que són molt importants. Si aquella persona que ens demana alguna cosa sap molt bé el departament on ha d'anar, doncs desplegaria el camp departament, desplegaria aquest camp departament i llavors pues, tria el departament. I llavors això automàticament, aquest formulari anirà a l'oficina dels serveis centrals del departament que ha triat aquí, l'oficina de registre de Cercat. La gent d'aquesta oficina aniria amb una safata, li quedaria pendent amb una safata, el recupera, analitza el contingut i l'acaba d'enviar allà on toqui. Si la persona no en té ni idea, o estem en aquests moments que ens canviem el departament i canviem tal, també ens pot posar un tema i un subtema. Aquests temes i subtemes coincidirien amb els temes, diguéssim, estàndard que tenim a tràmit GenCat. Tots els tràmits estan catalogats amb tres nivells de temes, tema 1, tema 2, tema 3. No? Pues, llavors, aquí se li desplegarien els mateixos i podria triar. No? En el sentit que si tu veus que tria, per exemple, universitats, pues, ja saps que al final això internament té unes taules que diu, vale, universitats pues, va al Departament d'Empresa i Coneixement, no? Que la millor tria consum, doncs el mateix. No? Vull dir que és que una mica en funció de les temàtiques que triï, internament té unes equivalències que el fan readreçar doncs, cap al departament competent. I al final sempre acabarà això, a l'oficina de registre d'aquell departament que s'hagi determinat que ha d'anar. Tot això es veurà després a la carpeta. I la persona, després ho veurem a la carpeta, quan entri a la meva carpeta i consulti aquest tràmit, veurà per tot arreu on va circulant. No? Clar, el lògic és que aquí, allà a la primera oficina de registre on ho rebin, analitzin i diguin, vale, perfecte, això va cap aquí i ja es quedi aquí. Llavors doncs, ja li dirà, tràmit finalitzat, per què? Perquè en aquest cas el tràmit simplement era fer arribar aquell exposo de mano amb aquest destí, però després no hi ha una resolució associada amb la petició genèrica, sinó que s'hauria de crear llavors l'expedient corresponent. Aquesta petició només és un vehicle per fer arribar una petició, però no té seguiment de tràmit, de tramitació pròpiament dita. Si a la millor aquella oficina de registre li fa una destinació externa, doncs ja veurà que ha sortit d'aquell departament i se'n va a un altre departament. I ho anirà veient fins al moment que arribi destí i s'acabi. Aquí hi hauria doncs, unes clàusules finals que els expliquem doncs, tots els drets i tal. Un altre element que tenim a la seu, que ja us ha comentat la Ruth, doncs seria el tauler electrònic. El tauler electrònic és una aplicació que té com dos subsistemes. Tindria un portal intern o un frontal intern que seria el que ens permet a usuaris dels diferents departaments gestionar les publicacions, o sigui, tant el que seria donar d'alta un anunci, un edicte, el que sigui, i després, al final de tot, quan ja ha acabat el termini d'exposició, el que permetrà també és anar i descarregar-se l'evidència de que això ha estat publicat durant el temps que ha estat. I aquesta evidència es pot adjuntar a l'expedient que toca. I després tenim un altre frontal, que seria el frontal de la ciutadania, aquell frontal que s'accedeix des de la seu electrònica i tu veus doncs, tots els anuncis que hi han publicats. Així, amb caràcter obligatori, a veure, i després opcionalment doncs, hi ha tots els matisos que vulgueu, doncs, els actes administratius que s'estableixi que s'han de publicar i també tots els que estan relacionats amb concurrències públiques, pluralitat de persones, pluralitat indeterminada de persones. No? Aquests bàsicament sí que serien obligats a publicar-los al tauler. Aquest seria l'aspecte que tindria el frontal de consulta de la ciutadania. Aquí tindríem per cerca, també es pot fer que de manera interna nosaltres li podem posar un camp clau que podria ser el DNI i a la millor doncs, la persona posant el seu DNI aquí doncs, podria trobar aquells anuncis o edictes on surti, no? Que pot ser doncs, alguna multa, algun embargament, alguna cosa d'aquestes. Llavors, tot i que aquí vosaltres veieu els temes i que podrien ser
diguéssim, a l'organisme publicador, en el fons passa una mica com dèiem amb el CERCAT, vull dir, és un únic tauler, diguéssim, el que passa és que aquest camp d'organisme publicador és com una característica de cada anunci, però en el fons tot és un únic tauler de la Generalitat, no? I tot s'integra en la mateixa base de dades. Llavors aquí, si cliquem en un dels anuncis, doncs aquí veuríem, fins i tot ens podríem descarregar l'anunci i veuríem el seu contingut. Un exemple. Bé, llavors aquí, a veure si voleu, podem mirar a veure si... Si ens anem aquí a la seu, que seria la d'abans, aquí informació pública és on trobaríem tant l'accés al diari, al portal jurídic, tindríem també l'accés al que us dèiem, a l'estructura de l'administració, i aquí tindríem el tauler electrònic també. I llavors, si mirem el tauler, doncs el que us deia. Veieu, aquí tenim, aquí podríem buscar... Passa que, em sap greu, però és que amb aquesta forma així tan comprimida... Ho dic perquè... Clar, llavors aquí tindríem unes d'allò de cerca per poder triar la millor per organisme publicador, per dates, els que estan encara vigents, els que ja s'han caducat, etc. I passen coses d'aquestes. Aquest seria un cas, i el que us deia, des d'aquí es pot descarregar el document i tindríem aquí doncs, un edicte. Aquest seria un edicte del SOC. Bé, si ara canviem bastant d'aspecte, el que anem a fer ara és a parlar una mica dels sistemes d'identificació que tenim per entrar. Vull dir, sabeu que tradicionalment sempre hem tingut, per accedir tant a la meva carpeta, als meus espais privats, com per accedir a notificacions, sempre hem tingut els típics certificats digitals, que passaven doncs, per l'IDCAT, a l'IDCAT certificat, també tenim el DNI electrònic, també tenim els claves, etcètera, no? Però llavors què ens passa amb tot això? Pues que amb tot això només era d'un ús molt reduït, vull dir, només ho feia servir un 20% dels usuaris, perquè era un sistema que, a veure, requereix, ja per instal·lar, pues, a vegades pot donar els seus problemes, després en recordar-te de les claus, etcètera, no? Llavors, pues, durant bastant temps s'està pensant en què podem fer per crear nous sistemes d'identificació. És veritat que potser no et donaran el nivell de seguretat alt que et pot donar un IDCAT, diguéssim, però sí que és veritat que per la majoria dels tràmits o per un percentatge bastant alt amb un nivell de seguretat mitjà, que és el que ens donaria IDCAT mòbil, no? Pues ja podem treballar molt i podem millorar molt la gestió i l'accés a les carpetes, no? Llavors, primer de tot, comentar-vos què és aquest fitxer seu electrònic, no? Perquè realment així és com una cosa que sona, ens sona com estrany. Bé, el fitxer seu electrònica, el seu objectiu final, bueno, la seva finalitat de cara a la declaració de dades personals és que possibilita la comunicació amb la ciutadania per qualsevol canal i facilita la identificació i signatura pel canal electrònic. Llavors, què vol dir això? Pues que a la llarga l'objectiu seria que totes les persones que han de fer tràmits amb l'administració de la Generalitat, doncs, diguéssim, es puguin registrar amb aquest fitxer de cara que després doncs, es pugui fer servir per diferents aplicacions. En aquests moments, com a primera, va ser el fet que és la base per poder fer servir aquest sistema d'identificació de nivell mitjà, que seria l'IDCAT mòbil i signatura. I després ara també veureu que per el que seria el fitxer d'usuaris de tràmit GenCat, també estem evolucionant, vull dir, abans a Tràmit GenCat tenia el seu propi fitxer de contactes, llavors aquest estem tancant-lo, o sigui, la previsió és anar-lo tancant, i anem ja evolucionant cap a que la gent utilitzi, o sigui, també utilitzarem com a contactes també aquest fitxer seu electrònic. Així les persones sabran que només s'han de donar d'alta o han de gestionar que les seves dades estiguin correctes amb aquest fitxer i aquest serà el que donarà facilitats per accedir a altres sistemes. No? Vull dir, el fet de que tu, vull dir, el fet de que ho hem integrat amb Tràmit GenCat també ens facilitarà que després, si tu t'identifiques d'entrada, quan et descarregues el formulari, ja t'incorporarà totes les teves dades automàticament i no tindràs que començar a picar el nom i cognoms. No? Vull dir que això també és interessant. Aquest fitxer seu electrònica, diguéssim, com es pot fer el registre? Doncs el podem fer o bé anem a una oficina, amb una oficina d'atenció ciutadana, amb una oficina de l'Agència Tributària, les OGES també ho fan,
o bé, si no, també ho podem fer, que això és una de les grans avantatges, si som, tenim nacionalitat espanyola i tenim targeta sanitària, ho podem fer des de casa amb un registre en línia. Vull dir que aquesta seria doncs, com la gran, perquè fixeu-vos que ara estem al voltant de 100.000 persones inscrites i d'aquestes doncs, jo m'atreviria a dir que menys de 1.000 ho han fet anant a una oficina presencial i tota la resta ho han fet mitjançant el registre en línia. No? I ara us explico com. Llavors, quan tu te registres en línia, immediatament després ja pots fer servir el sistema aquest IDCAT mòbil, que el que faria és, es basa en aquest sistema de claus concertades registrades prèviament en un fitxer. Amb la qual cosa, quan tu utilitzes IDCAT mòbil, què faràs? Pues, com que prèviament has posat el teu telèfon mòbil, has posat el teu DNI, doncs després accedeixes, poses el teu DNI, poses el telèfon mòbil i llavors verifica que aquest binomi és tal qual el que tu dius. I llavors, per més garantia, t'envia una contrasenya d'un sol ús al teu mòbil, que és la que hauràs d'introduir per complementar la informació, i si tot això és correcte, doncs llavors ja accediries a la meva carpeta o a una notificació. Per tant, podem dir així com un esquema que per registrar-nos al fitxer seu electrònica tindríem o bé el registre en línia. El registre en línia, us deia jo, que el podem fer sempre i quan tinguem targeta sanitària, tinguem el DNI. Però també és veritat que si tenim un certificat electrònic, en base a aquest certificat, o que sigui un certificat electrònic admès no, a nivell europeu i a nivell d'aquí de l'Estat, doncs llavors amb aquest també podem donar-nos d'alta d'una manera més fàcil, perquè aquest certificat ja portarà molta informació nostra. Però bueno, el més habitual doncs és registrar-se a partir sense certificat digital, utilitzant el DNI, que és el que veurem ara, i la targeta sanitària. I després doncs, tenim el que hem dit, el registre presencial. Sí que és veritat que en l'àmbit de la Generalitat doncs, tenim aquests punts de per donar-nos d'alta i, en canvi, si ens anem al món local, tots aquells ajuntaments o ens locals que siguin entitat de registre IDCAT també et faran l'alta al registre per donar-te d'alta l'IDCAT mòbil i també amb altres ens locals que no siguin entitats de registre també us ho poden fer. Bé, llavors, si ens anem a fer aquella, la més fàcil, no tinc certificat digital i em vaig donar d'alta en línia a l'IDCAT mòbil. Com ho faig? Doncs, primer de tot, accedirem a la pantalla. La pantalla, bueno, després us donarem l'adreça. I llavors, doncs, a partir de tràmit GenCat també hi podem arribar. Faríem aquesta alta sense certificat. Primer, ja t'avisa quins documents has de tenir, o sigui, aquí estem demanant informació de dos documents diferents. Totes aquestes mesures són una mica per minimitzar o disminuir el risc de que algú et pugui estar suplantant. Òbviament que et poden haver robat la cartera i tenies tant el DNI com la targeta sanitària, però que a sobre després tinguis el mòbil o també t'hagin robat el mòbil, tot pot ser, però bueno, vull dir que és allò que anem afegint factors. Si roben el bolso, estarà. Però bueno, llavors hi haurà un quart factor que us explico al final, no? Que ja seria, a veure, sempre, clar, evidentment et poden robar el bolso, pot estar tot i tal, també ho denunciaràs, també anul·laràs, vull dir que tots són això, intentar que aquest registre pugui arribar a tenir, si més no quasi bé, la seguretat de si vas i et fan un acarament presencial i et fan un registre així és presencial. Bé, la cosa començaria, jo hi posaria, això si voleu, vull dir, després ho podeu provar vosaltres, us proveu a registrar, no passa res, és gratuït i tampoc us comportarà res més. Poseu el vostre DNI, de moment ens demana quines dades, ens demana una informació del nostre DNI, que seria el número de DNI i la data de caducitat. Aquestes serien les dues dades que llavors aniria al sistema i per interoperabilitat se'n va fer la consulta via PICA, se'n va a la policia i verifica doncs, que aquest número de DNI amb aquesta data de caducitat llavors es retorna si és ok o no és ok. I ens aporta alguna dada més, no sé si ens aporta alguna dada més, potser sí que ens aportarà, sí, ens retornarà alguna dada, com el nom, etc. I llavors aquestes dades sí que són unes dades que en principi després no ens podríem canviar, vull dir que si en algun moment ens canviem el nom o ens canviem el sexe, s'hauria de primer canviar el DNI i tornar
diguéssim, a modificar-te. Vull dir que la informació que ens retorna del DNI de la policia no la podrem canviar després nosaltres al nostre aire. Posarem la data de naixement perquè és una informació, diguéssim, que a nivell europeu l'hem de tenir també. I llavors ja ens anem al segon document, que seria el número de la targeta sanitària. El número de la targeta sanitària no és, seria aquest, pel dors de la targeta sanitària tenim un codi de barres i a sota hi ha un número. Pues seria posar aquest número. En principi no és un número fàcil, és pesat perquè són molts dígits, fins aquí, tenim, ens deixa fins a 5 intents. Si als 5 intents ens anem equivocant, doncs ens revocarà, no? I allò ens haurem de queixar. Però bueno, en principi se suposa que amb dos o tres ja... Vale, llavors, un cop valido això, vale, fins aquí hem arribat, no ens hem equivocat, som qui som, el DNI ens l'ha validat, ens ha validat la targeta sanitària, i llavors doncs, automàticament ens passaria amb aquesta pantalla. Vale, sembla que ets tu. Posa'm el teu telèfon mòbil i una adreça de correu electrònic. Això és obligatori també de posar. I llavors, amb aquesta informació, encara no es queda content. Llavors ha de mirar que tinguem aquest mòbil. Doncs llavors ens enviarà una contrasenya d'un sol ús al mòbil i ens obrirà aquesta tercera pantalla perquè la col·loquem. Si veieu que ja m'ha recuperat el nom, m'ha recuperat la... i alguna de més per aquí baix... Bueno, aquí no surt, però el sexe també el recuperaria. I llavors, amb tot això, si posem el PIN de manera correcta, donaríem d'alta i ja estem donats d'alta a l'IDCAT mòbil. Posteriorment, encara afegim un element més de seguretat, que és que aquí, d'alguna manera, ens ha estat donant dades la gent, doncs llavors ens enviem una carta en paper i no l'enviem a cap dada que tenim per aquí, sinó que l'enviem a la dada que on consta que aquesta persona està empadronada. I llavors amb això, d'alguna manera, sí que, si ha estat suplantada, com que d'alguna manera tenim el nom d'una persona i tenim la seva adreça del padró. Si li haguéssim pres el bolso o no fos aquesta persona, doncs llavors quan rebés aquesta carta a casa seva potser li sonaria l'alerta de dir ei, algú s'ha registrat en lloc meu i ens podria demanar la suspensió temporal de les dades. Però bueno, en principi jo diria que dels 100.000 casos no n'hem tingut cap. I amb això doncs, acabaria el procés. Després... Cada vegada que haguem d'accedir, ara ho veurem, doncs simplement això, ja posaríem el nostre DNI al nostre mòbil, ens enviaria el PIN al mòbil, posaríem aquest PIN i ja d'alguna manera ens donaria per identificat. Bé, llavors, a partir d'aquí, anem al següent element, que seria la meva carpeta. Primer, hem sol·licitat el tràmit, hem plantejat una consulta, hem demanat una cita prèvia i tot això com ho veiem? Com veiem tot el que anem fent? Doncs accedint a la meva carpeta, és aquest espai personal. És un espai personal on veiem els nostres tràmits, amb la qual cosa ens hem d'identificar doncs, amb un certificat, amb IDCAT o amb IDCAT mòbil. Tot i així, ara és una mica entelequi, el que vaig explicar, però bueno, és el que hi ha i llavors ara esperem que en un mes ho simplificarem una mica. Per una banda, tenim, quan anem a la meva carpeta, tenim aquests tres accessos. Tenim un primer accés, que és accedir a la meva carpeta. Aquest és tot el que he fet jo, tant tràmits, cites prèvies que m'he demanat, consultes que he fet... i fins i tot aquelles dades de contacte, aquestes que m'he registrat amb l'IDCAT mòbil, si em vull canviar l'adreça postal, vull afegir una adreça postal, vull afegir telèfons, tot això també ho podré fer. Ara, l'única cosa que dins de la carpeta, ara, avui, no podré fer, és accedir a les notificacions electròniques. És per un tema d'aquella descoordinació, diguéssim, a nivell de pressupostos, tecnologia, etc. És el fet de dir, jo accedeixo a mi identificació, o mi IDCAT, DNI electrònic, o sigui, un certificat, o bé a mi IDCAT mòbil, però no tenim construït encara aquella peça que ens permet accedir a notificacions a mi IDCAT mòbil. És un tema de decalatge. D'aquí un mes ja hi serà. Però a data d'avui, si accediu, accedirem aquí amb identificació, podrem veure tot, menys les notificacions. Ja t'avisa, ja veureu que ens avisa i tal.
Una altra manera és, no tinc certificat i l'únic que tinc és que jo de cada tràmit que he fet, a cada sol·licitud de tràmit, a cada cita prèvia, de tot em dona un ID, un número de tràmit, un número d'operació. Si tinc aquest ID, doncs llavors puc accedir directament per l'ID i si vull més detall posaré el meu DNI. I amb això m'estalvio, em transcertificat, però clar, només puc accedir a una operació concreta, que és la que tinc a l'ID. I finalment, aquí tindríem la consulta de notificacions electròniques. La tenim a banda, per què? Perquè tenim un tercer sistema d'identificació. Sabeu què hem dit? Per accedir a qualsevol informació tenim amb certificat o MiDeCat mòbil. Però què ens passa? Amb notificacions de temps més històrics tenim com, diguéssim, com podríem dir, com un pare, un avantpassat de l'IDCAT mòbil, que seria aquest accés amb contrasenya. És un sistema que el que fa és que agafa el nostre DNI i el nostre telèfon o adreça de correu electrònic que consti en l'expedient de tramitació. I amb això, si l'encertes, vull dir, si poses les dues dades i concorden, t'enviaria també una contrasenya d'un sol ús al mòbil o al correu electrònic en funció del mitjà de contacte i amb tot això posant aquest PIN doncs també accediries a la notificació. És un sistema lleugerament diferent de l'IDCAT mòbil. Fixeu-vos que l'IDCAT mòbil he posat sempre serà DNI més el mòbil que m'he registrat prèviament. Aquí sempre serà el DNI, però si jo poso un mòbil i en l'expedient de tramitació hi consta una adreça de correu electrònic, no em deixarà pas entrar. Vull dir que la comprovació extra que fa és aquesta. Sempre ha de ser el mitjà que consti dins de l'expedient. Si l'encertes, doncs al final doncs podràs entrar. Però clar, aquest sistema que us dic, que clar, es manté, tot i que ja d'alguna manera seria... es podria arribar a tancar, però què passa? Que hi ha molts departaments que tenen configurades les seves notificacions amb aquest sistema, per la qual cosa el seguirem mantenint durant un temps. No? I aquest sistema d'aquest DNI més amb aquesta de comptat a l'expedient només aplica per l'accés a notificacions, no per l'accés a tràmits i tal. I per això tenim aquest accés de notificacions per aquest accés en contrasenya tan específic i tan peculiar de notificacions. Bé, ens anem aquí a la carpeta i el que ens trobarem. Després, al final, si ens dona temps, si voleu, doncs accedirem. Farem la prova pràctica. Quan accedim a la carpeta amb identificacions, ens sortirà aquesta pantalla. Aquesta pantalla serveix per tot. Que jo vull fer IDCAT mòbil, la tinc a dalt de tot. Que vull accedir perquè tinc un certificat, també pot ser una TCAT, també la vostra, també serveix per entrar, o tinc un DNI electrònic, o tinc el clave, etc. Doncs llavors, en funció del que tingui, apreto la pestanya que toqui i llavors doncs, aplico les claus que toquin. Si faig IDCAT mòbil, doncs el que us deia, el DNI i el número de mòbil, i clico, utilitzo el meu IDCAT mòbil. A partir d'aquí, em demanarà m'enviarà una contrasenya al mòbil que hauré d'introduir i llavors un cop introduïda la verifico i si és correcta ja estaria dins de la meva carpeta i ja estem a dins. Què veurem quan accedim aquí a la carpeta? Bueno, tenim una pantalla d'inici. Amb aquesta pantalla d'inici el que tenim doncs, és els últims tràmits que he fet, vull dir, les últimes operacions que he fet. Tant pot ser un tràmit com pot ser una cita prèvia, he modificat una cita prèvia, anul·lat, una consulta que he rebut resposta, el que sigui. Una altra pestanya seria la de tràmits, que seria doncs, tots els tràmits que he fet. Veieu aquell ID que us dic? Aquest seria l'ID que després ens permetia entrar per la pestanya, per l'accés següent. Llavors, doncs, aquí, clicant a dins de cada tràmit, doncs, veuríem el detall d'un tràmit. Després també tindríem la bústia de contacte amb les respostes que he pogut donar. Per qui no ho sapigueu, quan parlem de bústia de contacte, què és això? A vegades doncs, les persones ens adrecen preguntes i no fa falta que les registri. Vull dir, a veure, no és un exposo de mano formal perquè a la millor només vull saber o com està el meu expedient o què necessito per fer això o mira que és que jo no tinc aquest paper si puc. Vull dir, temes que no ens interessa que es registrin formalment. Doncs, llavors, sempre aquesta bústia de contacte es nodreix o són els casos que la gent presenta a través de la pestanya aquesta contacte. Si veieu, espera, per qui no ho coneixeu,
si ens anem aquí a contacte, veieu que aquí sota estaria a la home de GenCat, vull dir, la pàgina principal és la pestanya contacte. Veuríeu que aquí baix tenim què vols, sol·licitar informació, formular una queixa, donar una opinió o fer un suggeriment. Triaríem la que toca. Els temes triaríem, doncs, tema 1, hi ha una sèrie de temes que són fixos, estàndards, intocables, que serien, que s'han definit per tots els serveis. Allà ens hi hauria un tema 2, no sé, per exemple, doncs jo què sé. Esports, lleure i oci. Hi hauria un subtema 1, en funció dels que he triat aquí, doncs ja me'ls va acotant, per exemple, doncs màquines recreatives. I un subtema 3, doncs que aquí no en tenim. Bueno, doncs aquí aquesta consulta ja estaria dient que aniria sobre màquines recreatives, no? Com demanar un permís per traslladar una màquina, què has de fer, qualsevol cosa. I llavors doncs aquí posaries l'assumpte, posaries el missatge i pots adjuntar uns arxius o fins i tot si a la teva pregunta, a la millor ja n'has fet una altra, t'han contestat, n'has fet una altra i t'han donat un identificador d'aquests i aquesta que fas ara té relació amb l'anterior perquè potser no t'han acabat de contestar o perquè vols més informació, doncs també pots posar aquest ID de referència. Aquí posaries les dades de contacte i amb tot això doncs llavors ja al final s'enviaria. Quan tu envies això, a partir del moment que envies això ja et trobes que t'apareixeria aquí a la pestanya vostè de contacte amb el número de cas que t'ha donat, etc. També des d'aquí, si veus això típic, veiem que no ens ha contestat del tot, doncs pico una nova comunicació i en faig una de nova. A aquesta pestanya següent, que és la de sol·licitud d'accés informàtic, ja no la veureu. Això és perquè aquesta presentació es va fer en el moment que no s'havia pujat la versió actual i encara existia, però ara aquest tràmit ja no us veureu aquí perquè ja és un tràmit normal, corrent. Llavors aquí hi ha cites prèvies, doncs això típic, i he demanat una cita prèvia. No totes les oficines en aquest moment permeten demanar cita prèvia ni per tots els tràmits, però sí que per aquells serveis i tràmits que estigui configurat, com per exemple la renda garantida i altres, parelles estables, etc., doncs es pot demanar cita prèvia i així es garanteixes doncs, bueno, que t'atendran a l'hora que tu vulguis i també dona doncs, com un cert confort a la gent que informa, sobretot si són informacions llargues, el fet de que tota l'oficina et funcioni amb cita prèvia. No? Vull dir, això és un tema que anirem, i penso que a la llarga hem d'acabar donant cita prèvia per pràcticament tot. No? Doncs, llavors això cada vegada suposem que anirà creixent més. Altra cosa, el que us deia, notificacions. A hores d'ara, a data d'avui, ens sortirà aquest cartell i només hi podríem entrar cas de que haguem entrat a la meva carpeta amb un certificat digital, com és IDCAT, com és CLAVE, com és DNI electrònic, o sigui, certificats de nivell de seguretat alt, o bé també amb la TCAT. Si entrem amb IDCAT mòbil, no tenim fet encara la connexió. En un mes més o menys estarà. Vull dir que llavors, d'aquí un mes, el que veureu és que quan entri aquí hi haurà una pantalla amb un missatge informatiu diferent, i llavors t'empalmarà amb la pantalla d'identificació. Això serà el projecte que es veurà. Però compte que per fer-ho més, perquè no ens adormim o no ho fem així d'allò, l'hem canviat totalment. Recordeu que abans la pantalla que hem fet per accedir a la meva carpeta teníem que l'IDCAT mòbil era el protagonista, és el que teníem aquí dalt, que posàvem el mòbil, el DNI, i deia utilitzar el meu IDCAT mòbil. Ara, a la pantalla d'accés a notificacions, tindrem aquell sistema més antic d'accés amb contrasenya, que és aquella dada de contacte que tenim dins de l'expedient, és el que és el protagonista. I llavors a sota tindrem accedir a IDCAT mòbil o accedir a la resta de certificats. Això és una cosa que haurem de tenir en compte, perquè si venim que tenim la imatge de que l'IDCAT mòbil és el protagonista, el que té la barra, aquí no. Aquí el sistema protagonista serà perquè és el que de moment és més utilitzat encara, tot i que teòricament hauria d'anar desapareixent, és aquell sistema de dir que és DNI més aquella dada de contacte que tinguis dins de l'expedient. Bueno, un cop haguem accedit, doncs ens mostrarà aquesta pantalla amb la qual doncs, ja veurem totes les nostres notificacions. Això, més o menys, jo calculo que d'aquí un mes pujarà la versió que tingui això. De moment, des de la meva carpeta, només podrem accedir a notificacions si hem entrat amb certificat digital de nivell de seguretat alt, IDCAT, DNI
o TECAT. Bé, i llavors finalment tindríem aquesta pestanya on el que us deia, fins ara teníem, i encara n'hi ha, la gent, diguéssim, s'havia donat d'alta com usuaris de tràmit GenCat. I llavors això què et permetia? Doncs que si tu t'identificaves, accedies identificant-te amb les teves dades, et preomplia, si tu anaves a sol·licitar un tràmit, doncs el formulari ja t'apareixia amb les teves dades preomplertes, etc. També podies accedir a la carpeta i tal. Llavors, aquest sistema de dir, bueno, aquí teníem un fitxer d'usuaris registrats, i de Cat Mòbil, ara si vull fer servir de Cat Mòbil m'he registrat a la seu. I tot aquest sidral doncs hem dit, bueno, doncs unifiquem-ho i donem-li una coherència. Llavors, el que estem fent és que, evidentment, tota la gent que estava registrada aquí prèviament, tampoc ens els podíem donar de baixa així alegrement. No? Se'ls havia de comunicar que les seves dades doncs, bueno, es donaven de baixa, es traslladaven, etc. Què fem? Doncs, llavors, en funció de si la persona estava donada d'alta a GenCat Tràmits, però no estava donada d'alta a la seu electrònica, o no estava donada d'alta, hi ha quatre supòsits, no? Que estigués a GenCat Tràmits i no estigués a la seu, viceversa, o que no estigui cap o que estigui tots. Amb aquests quatre supòsits, doncs, el que va fent la màquina és que va deduint, no? Si et troba amb una amb l'altra, i llavors tu el que fas és que, si dones el teu consentiment, el que faràs és que et donaran de baixa el fitxer que tenies fins ara de GenCat Tràmits i automàticament et donarà opció de que et donis d'alta, si és que no ho estàs ja, al fitxer seu electrònica des d'aquí mateix, sense bellugar-te. Si ja estàs donat d'alta tots dos, si eres de l'antic i ara també estàs a la seu electrònica, el que farà és que et presentarà el formulari amb totes les dades, diguéssim, barrejades o integrades, i llavors doncs, les podràs modificar i a partir d'aquí ja quedaràs, diguéssim, les teves dades que quedaran aquí a dades personals ja seran del fitxer seu electrònica. Aquesta seria la imatge que tindria la pantalla de personalització i a partir d'aquí moltes vegades el normal és que quan tu t'has registrat en línia, el fitxer seu electrònica, doncs, el que vèiem abans, has donat, què has donat? Pues el DNI, el telèfon mòbil i una adreça de correu electrònic, però no has donat en cap moment la teva adreça postal, etc. A partir d'aquí el que et permetrà pues, és afegir una adreça postal, afegir la millor una segona adreça de correu electrònic, etc. Vull dir que permetrà mantenir-les. No et deixarà modificar aquelles que van vinculades a la validació del DNI, sinó que si les vols canviar, primer t'hauràs de canviar el DNI i llavors pues, diguéssim, tornar d'alguna manera com a recalcular o refer les dades en base al nou DNI que presentis. Bé, llavors, si tenim aquesta la segona accés que teníem des de la meva carpeta, que era aquest de consultar l'estat pel número d'ID que t'ha donat per cada transacció. Doncs, bueno, posaríem el número d'ID, ves-hi, i llavors ja et mostraria doncs, concretament aquella transacció que té l'ID. Si vull més informació, això només t'ensenyaria aquesta traça més resumida. Si vull més informació ja em demanarà un altre element de seguretat, que és que posis el teu DNI i llavors amb això podries entrar al detall del tràmit. I finalment doncs, el que dèiem, la consulta de notificacions. Doncs el que dèiem, aquest accés amb certificat doncs és accés amb certificat fins ara. Accés amb certificat IDCAT, DNI electrònic, TECAT. L'accés en contrasenya és aquell accés en contrasenya però del sistema més antic. D'aquí un mes doncs tot això també enllaçarà amb aquella pàgina que et permetrà accedir amb IDCAT, amb IDCAT mòbil i també amb el sistema aquest antic de la contrasenya. També a les notificacions, quan se'ns fa una notificació electrònica, també si en l'aplicació hi tens una adreça de correu electrònic, t'enviarà una comunicació, un correu electrònic avisant-te que tens una notificació, que això a vegades doncs, és allò que ens dona el susto, no? Quan rebem aquella notificació que et diu un procediment sancionador i ja penses, ja tenim la multa. No? Doncs, bueno, llavors, a partir d'aquí, des del correu electrònic, també sempre accedint a la notificació ens passaria a la pantalla d'identificació i a partir d'aquí podríem accedir al contingut de la notificació. Aquest és el sistema que us he dit, aquest sistema diguéssim més antic, aquest accés en contrasenya, que seria doncs, això que us dèiem, les dades informades a l'expedient. I llavors, un cop hem lograt accedir a les notificacions, doncs aquí ja t'ensenyaria cada traça de cada notificació i entrant amb elles doncs tindries la notificació. Quan accedeixes, doncs ja d'alguna manera es donaria com per practicada la notificació.
Només us poso un modus d'exemple. Aquest seria la pinta que té el punt d'acceso general, que seria el que us ha explicat la Ruth, l'última diàpo del final de tot, que seria com una mica aquesta carpeta del ciutadà, però a nivell de l'estat espanyol. Ell aquí, en aquests moments, la diferència és que aquí hi ha veus, veieu que aquí dalt ja hi ha mis expedientes, mis notificaciones, mis datos, vull dir, mis registros, vull dir que aquí d'alguna manera no tan sols hi hauria totes aquelles limitacions que ha fet amb l'Estat, que sí, que evidentment que potser en una primera etapa, ara si entren és el que trobaràs, sinó que a la llarga, i en un període no penso que no massa llarg, també sortiran totes les notificacions i tots els expedients que tingui arreu de l'Estat espanyol. Perquè d'alguna manera, vull dir, ja s'estan habilitant, ja hi ha reunions de seguiment i ens fan, o sigui, sincronitzar-los i enviar-los tota la referència de tots els nostres expedients, de totes les nostres notificacions, perquè s'integrin també en aquest punt d'accés general. I en un futur una mica més llarg, possiblement també a la nostra carpeta, a la meva carpeta, també determinades notificacions podrem arribar-les a veure de l'Estat. Perquè, a veure, per exemple, jo si em bellugo per l'Estat espanyol i em posen una multa, també em pot anar bé trobar-la a la meva carpeta sense necessitat d'entrar al punt d'acceso. Aquí al punt d'acceso general aquest, també haurem aquí sí que no podrem fer servir, ho podem provar d'entrar, però no podrem fer servir d'ECAT mòbil. I d'ECAT mòbil és una solució que només és vàlida a efectes de la seu de la Generalitat i de les administracions catalanes. A l'Estat, de moment, no el té validat encara. Per tant, si volguéssiu accedir al punt d'accés general, l'hauríeu de fer o amb un certificat reconegut com l'IDCAT, o el DNI electrònic o l'ATCAT, però no amb IDCAT mòbil. Bé, llavors, passem ja al que seria pròpiament tots els canvis que afectarien amb el que seria la transformació de les oficines de registre i el que afectaria les oficines de registre. A veure, jo el que faré una mica per sobre, perquè la Ruth ja us ho ha explicat àmpliament i molt millor que jo, el que us he posat aquí, a quins articles podreu trobar temes referents als registres i una mica amb grans trets com hi doneu compliment. No m'aturarem els que la Ruth ja ha comentat, ja l'exposició de motius ens parla de dues coses, el registre electrònic general i les oficines d'assistència. Llavors, el registre electrònic general, la Ruth ho ha explicat, vull dir que seria aquest sistema on tenim tots els assentaments integrats amb una única base de dades i que després ja veurem el següent, però que també ens permet ja en aquests moments la interoperabilitat, comunicar-nos amb la resta d'administracions. Ara la següent us ho explico. Les oficines d'assistència en matèria de registre, que són aquestes oficines a les quals els donen aquestes funcions. Les tradicionals del registre, però afegim la digitalització, generació de còpies autèntiques i també tot el que seria totes les tasques derivades del suport a la tramitació electrònica. Llavors, per un tema de, clar, totes aquestes atencions, tant la digitalització com el suport a la tramitació, comporten una cosa: més temps d'atenció. I més temps d'atenció vol dir que si no volem augmentar els temps d'espera, serà que hem d'incrementar el nombre de persones que atenguin. I això vol dir també més espai físic. Tota aquesta combinació de factors fa que no sigui tan fàcil i sigui totalment inviable desplegar o transformar les 800 oficines de registre que tenim actualment arreu de Catalunya en oficines d'assistència. Per tant, seguint una mica amb el que ha fet l'Estat, el que farem és, n'hi haurà una per demarcació i llavors el que faríem és que Barcelona, a la millor, ja veurem com, en funció de com vagi tot, el nou govern, en funció dels voluntaris que tinguem o que trobem, el que faríem és desplegar-ne 3 o 4 oficines d'assistència o 5 en matèria de registre i la resta d'oficines. Hem de tenir en compte que les oficines de registre sortida, les oficines que només fan sortides, estan condemnades a desaparèixer, perquè amb les notificacions electròniques ja no té cap sentit el registre sortida. I per entrades, la resta d'oficines es quedarien, les que no evolucionin a oficines d'assistència, es quedarien com punts de registre i digitalització, però només diguéssim dels tràmits del teu àmbit, que serien una mica la resta d'oficines. Per exemple, oficines de les antigues de benestar, les d'acció social i famílies, no sé com es diuen,
aquestes, no? O, i altres, les d'agricultura, totes aquestes oficines que serien més sectorials, doncs es dedicarien, sí que es registrarien d'entrada com fins ara, però l'únic que haurien d'afegir a les seves tasques és la part de digitalització. Llavors, doncs una mica l'article 12 doncs ja defineix una mica aquesta assistència, no? Aquesta tramitació tesa, doncs que seria el fet de dir a partir de l'octubre 2018 entenem que el bo seria que tots els tràmits, totes les sol·licituds, evidentment de tots aquells tràmits que tinguin formulari específic, que ja la presentació de la sol·licitud es faci amb aquest formulari específic. Haurem de defugir o ben bé eliminar el fet de que la gent et segueixi portant el PDF imprimit en paper, allò escrit a mà, i llavors sí que és veritat que si ens ho porten podem digitalitzar això, però el bo seria assolir aquest valor afegit que dona poder complimentar el formulari específic del tràmit, perquè llavors tens que aquella informació se'ns integra amb la base de dades. Amb la qual cosa, doncs, llavors, com podem assolir això? Pues, o bé la persona amb aquestes oficines d'assistència pot anar a un punt d'autoservei i fer-ho allà, o bé autoritzar un funcionari que el funcionari li ompli el formulari en nom d'ell, que això seria el que diem tramitació tesa. Amb això ja us avanço que estem treballant amb un nou frontal que cobriria bastant totes aquestes funcions, facilitaria la cerca de tràmits, fins i tot podries tenir els teus favorits, i fins i tot a la llarga, si aquesta persona ha vingut diverses vegades, et permetria tenir una mica la història de les gestions que ha fet, etc. Llavors, també l'important amb l'assistència, doncs això, la digitalització i la generació de còpies autèntiques. No? També seria bo no demanar cap informació que ja tenim, vull dir, aquelles típiques convocatòries que encara demanem el DNI, home, doncs, com que no, potser no. Llavors, després també, el fet de dir, si és que volem que diguéssim, tot ha de ser registre electrònic i tal, doncs promoure o fer pedagogia sobre la identitat digital, doncs que aquestes oficines també puguin ser oficines on et puguis registrar en presencial per tenir l'IDCAT mòbil, o bé que et puguin fer un IDCAT, que aquest sempre es fa presencial. I el tema del personal informador no podrà accedir a la meva carpeta, ho dèiem amb el sentit de dir que compta perquè el tema d'accedir a notificacions, doncs bé, a vegades doncs pot tenir la base en aquella de que, clar, si tu accedeixes en nom de la persona, ha de tenir molt clar aquella persona que estàs accedint i que se li està practicant la notificació. Per això, davant del tema arriscat, dèiem, home, d'entrada potser és millor que se l'acompanyi en un punt d'autoservei i es faci des d'aquest punt, no? A l'article 16 parla més de registres, parla del registre electrònic general, no hi tornarem. I llavors, actualment, com podem dir que tenim els registres intercomunicats? Nosaltres tenim que actualment, si a Cercat, el que sí que ens permet és fer el registre d'entrada i digitalitzar tota la documentació. Llavors, si aquesta documentació va per una unitat de la Generalitat que utilitza Cercat, per una oficina, una unitat, no hi ha, bueno, fins i tot podem, al moment que fem la còpia autèntica, podem ni enviar la documentació. És veritat que aquesta documentació que digitalitzem la podem deixar en carpetes de xarxa, de manera que la unitat gestora pugui anar-lo a buscar allà, però també fins i tot amb aquest codi segur de verificació de la còpia autèntica, la unitat destinatària podria accedir a aquest codi i a partir d'aquí descarregar-se el document i ja no faria falta ni transport de documents, tant se val. Llavors, què ens passa quan aquesta documentació que ens presenten va cap a l'Estat? Doncs llavors el que hem de fer o va cap a un ens local de Catalunya o de fora. Doncs llavors hem d'accedir, farem tot el que és el registre d'entrada, la digitalització per Cercat i llavors haurem d'anar a EACAT. I a EACAT hi ha dues funcions, una que seria tramesa cap al CIR. El CIR és el sistema d'interconnexió de registros de l'Estat. I aquest ens connectaria amb l'ORBE, que és el programa de registre de l'Estat. No? I llavors, a partir de, hi ha una funcionalitat a EACAT que el que faria més, pujaríem allà la documentació escanejada i ho enviaríem al registre destinatari doncs, d'un ministeri, un ens local espanyol o el que sigui. Només hi ha una diferència, que seria el cas que aquesta documentació ens la presentin i vagi per un ajuntament o un ens local català. En aquests casos, el que faria més utilitzar una segona funcionalitat que seria la tramesa genèrica. Són PDFs una mica diferents, són maneres de fer diferents, però bueno, en el fons és el mateix. Omples com un PDF, que seria com un ofici de tramesa, i li annexaries d'una manera o d'una altra, amb mecàniques diferents, la documentació digitalitzada i arribaria a l'òrgan. I des d'EACAT també podem fer seguiment de com està, si ha arribat a l'òrgan gestor, si s'ha reenviat, etc.
el rebut de registre, la RUT ja ha explicat el que té, al final us ensenyaré, vull dir, el mes de març, ara tenim ja aquest rebut nou a preproducció, i, o sigui, no el pugem a producció perquè, per un tema de temps, perquè volem fer formació i tal. Aquest nou rebut de registre implicarà, tal com ha dit la RUT, la necessitat d'informar quina documentació annexa ens han presentat al registre, perquè, és clar, llavors, per cada document annexa hem de dir en quin format ens ha arribat i en quin format, diguéssim, li hem aplicat. Per exemple, si ens han presentat una escriptura en format paper i hem fet una còpia autèntica, doncs el rebut ens dirà aquesta escriptura me l'ha presentat en format paper i llavors he generat una còpia autèntica i té aquest CCB. I aquest rebut de registre, si li podrem enviar a la persona per correu electrònic, i si ens demana imprimir-lo en paper, doncs farem una còpia autèntica i li lliurarem aquesta còpia autèntica. Amb aquest rebut, aquesta persona pot justificar que ens ha presentat o que ens ha sol·licitat qualsevol cosa a qualsevol administració, perquè amb aquest CCB qualsevol administració pot entrar a la nostra seu electrònica i verificar-ho. I llavors aquí, bueno, la d'interoperabilitat, etc. Aquí, bàsicament, un resum. La RUT ja us ha explicat molt com a temes que ens afectarien al registre, que ens variaria el còmput de terminis amb el sentit que els dissabtes no són hàbils. Això no vol dir, la típica pregunta del millón, si el dissabte no és hàbil, no té cap sentit que hi hagin oficines de registre obertes amb dissabte. No és el mateix. Una cosa és que no es compti com hàbil i una altra cosa és que, no, que a veure, que una oficina estigui oberta amb dissabte, fins i tot una oficina d'assistència podrà estar oberta amb dissabte, perquè el fet de que es faci un registre amb dissabte no vol dir que no sigui vàlid. El que diguéssim no el comptarem a efectes de terminis. També és veritat que hi hauria, com anem de temps? També és important això. És un tema que ens està generant bastanta polèmica, que és tot el tema dels col·lectius de l'article 14. Perquè, és clar, vull dir, aquí és veritat que hem d'acabar de mirar a veure el 2 d'octubre del 2018 si realment aquests col·lectius no els atenem en absolut ni els hi fem registre, perquè, clar, se suposa que estan obligats a tramitar electrònicament perquè s'han de trobar, han de poder presentar qualsevol dels seus papers o de les seves sol·licituds pel seu tràmit corresponent, no? De manera en línia, diguéssim, de manera telemàtica. El suport a les oficines només està previst per persones físiques. El que passa és que sempre tenim aquella casuística de dir, bueno, això comportarà possiblement, a modus d'anècdota, no? Identificar quan et vingui una persona amb un d'allò, doncs identificar que és la persona interessada, que la millor és algun familiar o que la millor és una persona d'una gestoria que ve a presentar aquella documentació perquè aquell dia només té un expedient. No? Clar, evidentment, quan et vingui una persona amb 5 expedients o amb 10 expedients, ja identificaràs que és d'alguna gestoria o d'algun col·lectiu del 14. Però si et ve un sol aquell dia, doncs clar, aquí es genera aquella casuística d'haver-li de demanar que s'identifiqui, etc. I bueno, els primers mesos potser serà una mica de resistència al canvi aquest, no? Però que a la llarga, doncs, bueno, els expedients en format, tot això ja ho hem comentat. A la RUT, sí, ho expliques. Tanco jo el meu. Sí, sobre el tema dels col·lectius obligats, que m'he oblidat de comentar-vos, que no sé si sabeu que hi ha la nota interpretativa que es va publicar el 2016, crec que el novembre del 2016, per part de la Secretaria de Funció Pública sobre el tema de l'obligatorietat dels col·lectius i la posada en la vigència que nosaltres interpretàvem que calia donar amb aquest article. Aquesta interpretació és diferent que la que ha fet l'Estat. Per tant, per la Generalitat de Catalunya la interpretació és que aquest col·lectiu, l'obligació d'aquest col·lectiu a comunicar-se amb nosaltres electrònicament entrarà en vigor el 2 d'octubre del 2018. Per què? Perquè hi ha una disposició addicional, la quarta, que estableix que caldrà mantenir els canals mentre no entrin en vigor els articles referits als registres, al registre d'habilitats, al representa, etc. Per tant, sota la interpretació d'aquesta disposició addicional, nosaltres, a Generalitat de Catalunya, hem entès que entrarà en vigor aquesta obligació 2 d'octubre del 2018. Però l'Estat i ha fet bueno, una mica de trampa, i altres administracions també amb una mica de trampa, van considerar que es interpretaven que l'entrada en vigor era el 2 d'octubre, d'aquesta obligatorietat era el 2 d'octubre del 2016.
Què han fet? Han obligat en aquells tràmits que tenen en electrònic, però la immensa majoria de tràmits que no tenen en electrònic, evidentment, no els han obligat. Llavors, és una mica d'obligació relativa. És a dir, t'obligo mentre jo tingui el tràmit. Per tant, nosaltres vam dir, esperem no només tenir els tràmits electrònics, sinó tenir tots els serveis. Recordem que teòricament no els hem de donar dret a l'assistència a l'ús dels mitjans electrònics, per tant, hauríem de tenir tots els serveis electrònics disponibles perquè ells tinguin les garanties totals en el tràmit electrònic. Per tant, divergència en la interpretació de quan entra en vigor l'obligatorietat dels col·lectius. Què ens estem trobant? Doncs que, per exemple, els registres o les oficines d'assistència en matèria de registre de Bergara doncs ja rebutgen aquests assentaments. Quan ve algú, que és una empresa, i vol presentar presencialment un document, rebutgen fins i tot el dret a presentar aquell document a través d'aquell registre. Amb la qual cosa, pot ser que vinguin els nostres registres, perquè clar, ells s'ho saben tot i saben que potser a Bergara no ho acceptem, però sí potser a la seu electrònica, a l'oficina d'atenció ciutadana de presidència. Per tant, encara estem jugant una mica, s'acaba aviat, no? Que el 2 d'octubre ja tots entendrem que estan obligats i per tant haurem de configurar aquest dret a l'assistència, que no tenim clar al final quin abast té, si haurem de rebutjar efectivament fins i tot fer-li un assentament, si el dret a l'assistència és no et donaré informació, no et facilitaré una identificació, no et facilitaré una signatura electrònica, o bé, exacte, de front, doncs rebutjar i per tant també denegar-los el dret a l'esmena. Recordem que hi ha un dret a l'esmena que fins i tot ha estat doctrinalment molt criticat, fins i tot ara, quan fem un tràmit electrònic amb un formulari electrònic, moltes vegades obliguem el ciutadà a omplir tots els ítems i si no hi ha algun dels ítems, fins i tot no li permetem que ens ho esmeni posteriorment. És realment una denegació d'aquest dret a esmena. Per tant, haurem de veure com vehiculem aquest dret a l'esmena en relació amb aquesta obligatorietat en el tràmit electrònic. Però que ho sapigueu, que m'ho he deixat abans d'explicar-ho, prou important aquesta doble interpretació, aquesta divergència en la interpretació d'aquest article. Vale, llavors, aquí no, només comentar que ha variat una mica, perquè és clar, de cara a les oficines de registre, també normalment quan se'ls presentava una declaració responsable, aquesta declaració responsable sempre feia referència, era substituir un document probatori, no? Vull dir, declaro, doncs, jo que sé que els meus ingressos estan per sota tal o qual, i normalment aquest document no era un document registrable. Però què ens passa? Arrel de la llei 16/2015, em sembla que és la de simplificació administrativa, clar, moltes vegades una declaració, una comunicació, una declaració responsable, una comunicació implica a vegades l'obertura d'un negoci o el que sigui perquè hi ha la inspecció posterior, no? Llavors, en aquests casos sí que la instrucció és que les oficines registrin d'entrada aquests documents pels efectes aquests que puguin tenir. Lo de més ja ho han comentat. En quant a l'habilitació de funcionaris i registre està pendent, alguna cosa s'haurà de fer, tot i que tenim la tranquil·litat de que tot el que s'està fent ara de digitalització i còpia autèntica s'està signant amb segell d'òrgan, un segell d'òrgan de la Generalitat, amb la qual cosa en principi no vincularia tant el fet de que a la persona d'aquell funcionari que ha fet aquesta digitalització, aquesta còpia, no? Tot i que quedaria com una informació dins, com una metadada dins del document. Però a la llarga doncs, bueno, encara es desconeix ben bé què es farà, no? Quin tipus, si s'habilitarà, per exemple, doncs, a tothom que tingui la plaça adscrita en aquestes oficines o tothom que l'ATRI tingui, no? Que el directori corporatiu tingui aquesta vinculació, vull dir, està per veure encara. El punt d'accés general, l'adreça electrònica habilitada, suposo que us l'ha comentat la Ruth també. L'has comentat? Bueno, sí, sí. Ah, vale, doncs res, doncs ja us ho explicarà ella. I llavors aquí hi hauria un resum de totes les tasques que hauran de fer el personal d'aquestes oficines d'assistència, que són les que hem comentat, i a més, doncs bé, si aquell tràmit requereix un pagament d'una taxa, doncs bé, també s'haurà de gestionar aquest pagament, també estem mirant de desenvolupar una aplicació corporativa, també s'haurà d'una cita prèvia i la resta doncs és el que ja hem comentat. El que dèiem, quines propostes de desplegament tenim? Bé, en principi pot haver diferents propostes. Hi ha una oficina que veiem com bastant clara perquè s'està creant ara i perquè és una oficina que requereix tots els que seria,
el nou edifici que hi haurà al districte administratiu. Allà és zona franca, allà sí que s'està fent de nous, però quin problema tenim? Que les noves oficines entren en funcionament el 2018 i aquest edifici, aquesta oficina, estaria pel 2020. Mentretant, hem d'habilitar algun altre punt. Llavors, el que es farà doncs és pot haver un plan que és que la millor es pugui obrir algun punt al centre de Barcelona, que sigui un punt nou, una oficina que ara no es fa res, un local que ara no es fa res, però també està pendent una mica del nou govern, de si es dona prioritat amb això o no. I l'altra opció, escenari B, que es podria contemplar, és el fet de dir que hi hagi a Barcelona 4 o 5 punts, que 4 o 5 departaments que portin un local, i llavors, o un espai on es pugui fer això, que cada departament tingui 4 o 5 punts d'atenció, i llavors, mitjançant un sistema de connexió remota, el que es podria fer és de dir, bueno, la persona que cada un d'aquests 4 o 5 departaments que fos especialista la millor dels seus tràmits i de 2 departaments més. Amb això què passaria? Pues que la millor pot venir una persona que vulgui un tràmit d'un departament que no és d'aquesta oficina. Bueno, pues llavors, mitjançant sistemes de comunicació remota, es pot seure en un pupitre que trobarà que podrà parlar amb Skype o amb algun sistema d'aquests amb l'oficina que realment sigui compartent per aquests tràmits, i llavors no s'haurà de desplaçar a l'altra oficina, però se'l podria atendre remotament de la mateixa manera. Aquest pupitre també pot tenir una pantalla, un escàner, que tu fins i tot puguis posar el document teu allà perquè la persona que et veu a l'altra banda. Això és un tema que no és ciència-ficció, és una cosa bastant senzilla, ja s'han fet proves i l'únic és trobar aquests 4 o 5 espais per muntar aquestes oficines d'assistència. No? Clar, una idea era, doncs, per exemple, fer aquest eix, no? Fer l'eix de dir, aquí a Teulat, doncs, bueno, treballa Afers Socials i Famílies, sent que té un percentatge molt alt del tipus de ciutadà que va en presencial, doncs bé, el que passa que també té unes limitacions d'espai pel volum de tràmits que té. No? Una altra possibilitat, doncs, fer aquesta oficina al centre. Llavors també ens plantejàvem la del districte administratiu, que estaria per aquí, però clar, una altra possibilitat, doncs, a la millor, doncs, jo què sé, doncs, per aquí dalt, ja ho veurem. Vull dir, estem... Llavors, normativa que ens caldrà fer i que tenim pendent, que tenim molta feina. Llavors, una cosa que no us he dit, com es proveirien aquestes oficines de personal? Doncs bé, sigui com sigui, les 2, 3, 4 oficines que hi hagin, doncs el que tindrà serà una mica la provisió que s'ha fet pel Terres de l'Ebre i la que es va fer també per Girona, o sigui, mitjançant un acord de govern, en quin sentit? Si aquestes oficines estan donant tot el servei d'atenció pels seus tràmits, però també pels d'altres departaments, doncs, bueno, les places específiques que es crearan per aquestes oficines, diguéssim, es proveiran amb el pressupost d'amortitzar places d'aquells departaments als quals donin servei. Vull dir que el plantejament pot anar una mica alineat amb el que ja es va fer per Terres de l'Ebre o la que s'ha fet per l'UAC de Girona. Llavors, doncs, possiblement amb això, doncs, caldrà fer un acord de govern que reguli aquesta provisió. A banda d'això, el que us ha dit la Rut, la declaració de dies inhàbils que publicarem a la Seu, això no serà cap disposició, sinó serà, doncs, com un text que explicarem en principi els dies inhàbils. Efectes, clar, què ens passa amb la Seu electrònica? La Seu electrònica tenim de que vull dir, ja la ubicació física no perd sentit, no? Perquè jo puc entrar i fer un tràmit i a la millor estic a Nova Zelanda. Llavors, què haig d'establir? Quina és l'hora vàlida? Perquè, clar, l'hora vàlida que tindrem aquí a Catalunya no és la mateixa a Nova Zelanda. Llavors, quina és l'hora vàlida que em servirà a efectes del meu tràmit que presento? Després, quins dies hàbils seran els que aplicaran? Jo puc estar, a més, en un municipi que la millor és festa local i tal. Tot això varia i llavors el que s'ha d'establir és la data i hora oficial de la nostra seu electrònica per tots els tràmits que jo gestioni des d'aquesta seu electrònica i, d'altra banda, també quins seran els dies hàbils i inhàbils que aplicaran de cara a fer aquesta tramitació electrònica, que en principi tot apunta que seran dissabtes, diumenges com a dies inhàbils i els dies festius a Catalunya, no les festes locals. Llavors, després ens farà falta
per fi, potser, fer un decret de creació del registre electrònic que també reguli les oficines i que se'ns carregui potser aquest 360-94, que ara potser ja està bastant obsolet. I llavors posar el tema de l'habilitació global. Indirectament, segurament també es modificarà el decret 232 de creació de la seu i també possiblement l'ordre que regula tot el tema del registre de l'IDCAT mòbil. Perquè seria, és l'ordre 196-2016, em sembla, si no m'equivoco. Bé, finalment us passaré així ràpidament el que serien les pantalles de Cercat, per si algú coneixeu Cercat, com seria el procés de digitalització de la informació des dels registres. La persona que se li presenta documentació al registre, doncs aquella persona el farà un registre d'entrada, normal com fins ara, i quan ja obté el número d'assentament, clicarà aquesta icona i llavors amb aquesta icona, doncs, entremig de clicar aquesta icona i el pas següent, haurà d'haver escanejat la documentació. Amb aquest sistema, la documentació, el primer escanejat, que l'ha de fer d'alguna manera el funcionari per garantir que s'ha escanejat a l'original. Llavors, en principi, això es podrà fer amb multifuncions o es podrà fer amb escàners de sobretaula. Com vulgueu, vull dir que respecte a la solució obsoleta que ja no hi ha de compulsa electrònica de Cercat, que exigia sempre un escàner vinculat i d'allò, amb el sistema aquest pots fer-ho des d'una multifunció, es des amb una unitat de xarxa i llavors des de Cercat vindries aquí, recuperaries aquest document per document i llavors començaria el procés. Primer de tot te'l mostraria per pantalla per garantir que és el document que volem i per garantir que la qualitat de l'escanejat és correcta, es llegeix, etc. Llavors, el tipus de fitxer hauria de triar, en el cas que sigui el document principal, que pot ser la sol·licitud, recursos, al·legacions, etc., no has de posar res més, ja se sap, però en el cas que sigui un annex, o sigui la documentació annexa, a la que jo aquí posi annex, doncs aquí hauré d'anar informant una petita descripció per cada cas. Doncs escriptura, jo què sé, certificat d'empadronament, això no s'hauria de demanar, però bueno, els diferents documents. Un cop he verificat, informat tot això, signaria i quan signo el que està fent és bloquejar aquest escaneig, aquest PDF resultant de l'escaneig, el bloquejo perquè ningú el pugui tocar. Això vol dir que és aquell document que jo he donat garantia que l'he fet jo, l'he digitalitzat i ara a partir d'aquí no es pot tocar, a més de tenir les metadades corresponents. Ens donaria, a nivell de Cercat, ja donarà un primer codi segur de verificació, però aquest codi segur de verificació no és consultable per internet. El codi segur de verificació de les digitalitzacions, quan encara estic amb la digitalització, només es podria consultar pel portal d'administració electrònica, però no per la seu electrònica per internet. Llavors, a partir d'aquí, ja puc premer la pestanya, o sigui que és una cosa més que res, que veieu que és un darrere l'altre, faria la còpia autèntica, li dono el temps de vigència d'aquesta còpia i ja tinc la còpia autèntica. Tant un cas com l'altre sempre em permetrà desar-ho i aquí baix, i després també aquí baix de tot, veieu que hi ha format còpia autèntica, la còpia autèntica és el format més reduït del document, però i llavors aquí baix m'està donant la ràfaga o m'està donant el CCB, amb aquest CCB sí que podré anar a la seu electrònica i baixar-me aquest mateix document, o sigui, és el que em servirà perquè si aquest document s'imprimeix en paper i aquesta persona se'n va per tot arreu del món, si se'n anés a Salamanca amb aquest paper imprès, a Salamanca volguessin dir veure que no hagi manipulat la fotocòpia i tal, podrien anar, entrar, aquí sempre li estem donant l'adreça de verificació, li estem donant el CCB i amb això podria entrar, es descarregaria el document i veuria que és igual que el paper que li porta la persona. És molt important el fet aquest. Cada administració i dins de cada administració, o sigui, pot haver diverses maneres o diversos algoritmes per calcular aquests CCBs. Per això, un CCB no és res sense la seva adreça de verificació. Dins de la Generalitat mateix, tot i que aquest el CCB.genca.cat seria el majoritari, el DOC té el seu propi sistema, l'administració de justícia i també l'agència tributària tenen sistemes propis, amb la qual cosa si nosaltres poséssim un CCB de l'agència tributària amb aquesta adreça, possiblement no ens ho validaria. Igualment, òbviament, l'administració de l'Estat, ministeris, etc.
Aquest seria el CSB consultable, i després, quan nosaltres consultem un assentament de registre, allò que us deia, qualsevol persona, tant el de l'oficina com a la millor una persona usuària de consulta o interna de la unitat de l'òrgan gestor, pot entrar a l'assentament, veu els documents que s'han digitalitzat, va obrir el CSB i agafant aquest CSB també se'n podria anar a la seu i descarregar-s'ho directament. I amb això s'acabaria. Tenim un minut. Si voleu que fem... Hola, bueno, des de Girona, que també ens estan sentint, ens pregunten que quan accedeixes a consultar les notificacions electròniques, en les mostrarà totes independent del tema o del departament? En mostrarà les teves notificacions, sí, sí, totes les que tu tinguis, independent. Vull dir, a veure, que pot haver tant les multes de trànsit com una notificació d'una resolució d'un ajut que t'han donat, tot. I el que passa és que si accedeixes amb el número de cas o accedeixes directament a partir de l'email, del correu, de l'SMS que t'han enviat o de l'email que t'han enviat, amb l'adreça només accediràs a aquella. I després, des de Lleida, també ens pregunten que si la petició genèrica només permet adjuntar fins a 5 megas i en molts casos tenen documentació molt més gran que d'aquesta. Diu que què ha de fer l'administrat en aquests casos? En aquest cas, doncs, llavors, a veure, simulant una mica la petició genèrica, diria que ara són més, però és veritat que sempre hi ha un tope, vull dir, veure una memòria d'un qualsevol tema d'aquests pot ser molt més gran. En aquests casos, doncs, és enviar-ho en format paper, per correu, o bé... A veure, a la llarga... De moment no tenim res més. Sí, efectivament, no tenim una eina que ens permeti treballar amb aquests gruixos de megas. És evident que hi ha coses que tenim molta mancança encara i no ho tenim desenvolupat. L'últim pla seria enviar-ho en paper. Evidentment, un visat, un projecte d'una obra visat, etc., ja és electrònic i seria una mica absurd pensar que ho hem de descarregar, imprimir-ho, vull dir... Ja treballem amb aquesta hipòtesi de que seria l'última opció. Estem treballant amb quina serà l'eina, si ja tindrem una mena de OneDrive compartit on el ciutadà pugui penjar-ho i nosaltres agafar-ho directament, si podem utilitzar algun altre sistema que ens permeti, doncs, compartir la informació sense que la informació viatgi. Això també s'està posant molt de relleu en l'àmbit judicial, és a dir, com enviem als jutjats un expedient d'urbanisme, no? Us ho podeu imaginar. No hi ha cap sistema de cap administració que ens permeti fer aquest enviament. I la solució que s'està trobant és efectivament fer una compartició de documents. No traslladar-ho, sinó compartir-lo. Jo et dono accés a través d'un CCB, un localitzador de documental, i jo aniré a buscar-lo en el teu gestor d'expedients, etc. Però insisteixo, no està resolt. Ara per ara no tenim un sistema per poder fer aquesta compartició documental quan accedeixen als nostres... abans de memòria, No, si més no, sí, a veure, a l'Estat, tot i que va molt més avançat i que el poden tot i tal, tampoc, Vull dir que, a veure, en principi, quan són documents molt grossos, es preveu perfectament, inclús si de nosaltres entra i hem d'enviar cap allà, està previst sempre la tramesa per correu postal en paper, però estem parlant de documents molt grossos, és que, esclar, moltes vegades és inviable. Imagineu-vos que presenten una memòria que està enquadernada i tot, vull dir, a veure, si és d'aquelles que és espiral, mira, encara li pots treure amb bona voluntat, però si és enquadernat, o sigui, no hi ha manera. A més, és que el personal de registre tampoc té temps per estar allà fent tota aquesta artesania. Vull dir, aquests casos o bé ens ho deixa i es digitalitzarà posteriorment per part de la unitat, o si no, doncs, bueno, si una persona ens ho ha d'enviar des de casa, doncs ens ho tindrà que enviar de moment. De moment, el Dropbox... Així és, per l'administració i l'administrat no existeix. Només us volia ensenyar el model de rebut que us havia comentat. Aquest ja serà el model de rebut que posarem a producció passat Setmana Santa, segurament, si no podem abans, cap a la setmana del 2 d'abril o del 10, en el qual tindríem que amb data tal i hora tal ha estat presentat a l'oficina, la que sigui, la documentació, nom de, en aquest cas és prova,
del municipi tal i destinada a doncs, la unitat aquesta, no? Que està al carrer tal i qual. I llavors aquí les novetats que incorpora és això que us diem, que això també comporta, no és gratuït, això també comportarà que la gent de registre entrin les característiques de cada documentació annexa, que seria la sol·licitud, bueno, és un original que ens han presentat en paper, he fet una còpia autèntica i m'ha donat aquest codi segur de verificació. I després l'escriptura, m'ha presentat un original en paper i d'això ho he digitalitzat i he fet una còpia autèntica i m'ha donat aquest CCB d'aquí baix. I així amb tots els documents que m'hagi dut. Amb tot això també es preveuria la possibilitat de que em portin una còpia autèntica d'un document d'una altra administració, amb la qual cosa llavors tindríem que el que m'ha portat és una còpia autèntica i introduiríem el CCB d'aquesta altra administració i l'adreça de consulta o l'adreça on es pot verificar d'aquesta altra administració. I això també constaria en el rebut. A base llavors, doncs, bueno, la clàusula LOPD i l'oficina de registre. Això és el que tindrem en breu i això, si es podrà enviar per correu electrònic, imagineu que la persona ve i diu vol que l'enviï per correu electrònic i s'estalvia endur-se el paper, llavors se l'enviarà i cas de que el vulgui en paper, doncs, llavors es generarà la còpia autèntica i la persona s'endurà el paper amb la còpia autèntica. Una altra... Sí? Original en paper vol dir que l'origen és un paper o que, a més, aquest origen en paper és realment un original? No, perdona. És que hi ha una altra opció, que és còpia en paper. Clar, a mi em poden presentar un original en paper o em poden presentar una còpia en paper. I en tots dos casos faré... Sí. Estan totes les tipologies. Sí, s'ha previst que la digitalització incorpori aquesta metadada. Aquesta metadada és importantíssima perquè hi ha, com hem dit, si la normativa que regula el procediment doncs estableix que cal un document original, per tant, no li demanaríem al ciutadà que ens ho tornés a portar. Veuríem la còpia autèntica i veuríem a la metadada si aquest document que va presentar és un original o és una còpia. Com que ja hem dit que no hem de demanar-li còpies als ciutadans, possiblement la majoria de còpies autèntiques que ens arribin a l'expedient són còpies autèntiques fetes de còpies, de fotocòpies. Però ens quedarà la dada, la metadada, dintre de l'expedient perquè nosaltres puguem veure si ens cal demanar-li l'original o no. Ja és la seva. No, està ja a punt de que... Bueno, jo crec que en els de registre ja ho teniu, no? Si és original això... o és còpia, o està... No, pujarà ara el... Pujarà amb aquesta. Sí, pujarà després de Setmana Santa. Sí, deia jo, anava a mirar si volíeu fer la prova de que aquest CCB com es veuria. Sí. Una pregunta. Totes les peticions específiques i genèriques requereixen signatura? En aquests moments? És a dir, jo puc... No. On és? Allà. Aquí. Perdó. No. La petició genèrica dona opció a que sigui amb signatura o sigui sense signatura, també. Perquè sempre segueix sent un defecte de forma que tu es pugui requerir després la signatura. Això et pot salvar també amb els casos aquests. Imagina't la persona l'últim dia de la convocatòria, no?, que acaba a les 12 de la nit i a les 10 de la nit hi ha algú que s'hi posa i li falla el certificat. No és que hagin caigut al sistema, sinó que se n'adona que o no li va el certificat o no sap fer anar o el que sigui. Pues sempre podria, en aquests casos, no?, pues agafar una petició genèrica que no necessita signatura, pam, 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 l'omple i l'envia. I almenys entraria dins de termini. Aquesta és... Perquè s'havia donat registre... Entra com a registre i llavors tu li demanes l'esmena, no? Sí. Sí. Sí, per això la importància, sobretot, de configurar els tràmits en formularis específics, ha dit, no, la Elsa, que insisteix, no? Realment la petició genèrica és estupenda perquè ens permet dir que el ciutadà en qualsevol moment té dret a comunicar-se amb nosaltres en electrònic. Veieu que la petició genèrica està oberta i de fet hem fet una anàlisi últimament de què és el que ens entra per petició genèrica i fins i tot hi ha departaments que l'estan utilitzant per presentar recursos, per fer al·legacions, etc. Amb un gran nombre. Evidentment, tens una empresa, li dius no, tot en electrònic i l'empresa et diu no, jo vull en electrònic, jo vull comunicar-me amb vostè, no, doncs un recurs l'ha de presentar en paper.
doncs tenim la petició genèrica per donar resposta a tot això i per garantir el dret a aquesta relació electrònica. Però tenim el hàndicap de que és una petició tan genèrica que és per tots els tràmits. Ja sabeu que, a més, ara només cal signar alguns dels tràmits del procediment, no tots. Per tant, en el cas de que estigui presentant un tràmit que calgui una signatura, una identificació d'una signatura, caldrà requerir l'esmena a la sol·licitud a la petició que hagi formulat. Vejam, jo parlo de processos de concurrència competitiva i del principi d'igualtat de tracte. Parlo d'entitats, doncs, d'aquestes de l'article 14, que en teoria haurien de saber presentar perfectament doncs, la sol·licitud específica, perquè la hi ha, almenys en els nostres casos, doncs, en la convocatòria de subvencions. Si em presenten, i ho fan sovint, a una petició genèrica per sol·licitar una subvenció que cal signatura, a més, en guanyen 10 dies respecte a la resta d'entitats que han presentat el projecte complet. Això no s'esmena, això és una presa de pèl de bon rotllo, però... Bueno, tenim la gran sort de que els formularis són obligatoris, però tenim dret a l'esmena, recordem. O sigui, la llei ens diu... Esmena. Clar. Una cosa és l'esmena i una altra és no presentar ni el contingut mínim. És de difícil... I sense signar, Sense signar. Sí, és veritat, però... Continuem tenint dret a l'esmena, continuem tenint el dret a que si jo m'he equivocat, perquè podem pensar que és de, que s'ha fet d'una mala fe, no? O podem pensar que no és mala fe. Una cosa és iniciació i una altra és esmena, són diferents coses. Sí, sí, però si la sol·licitud la fas per un formulari que no pertoca, hi ha un mecanisme jurídic per poder subsanar-ho. Llavors, sí que és veritat que podríem dir, escolta, aquest tràmit, i ho podem fer, i de fet s'està fent, és el que us deia, hi ha hagut molt debat doctrinal en aquest sentit, de dir... aquest formulari me'l fas així o no me'l tramites? O me'l configures amb una assignatura obligatòria o no me'l tramites? Bueno, és una opció. Ja et dic que hi ha molta crítica i perquè efectivament al final pot ser que no et funcioni l'internet. Vull dir, estem pensant també que hi ha no sé qui veus al Pirineu i no tot funciona igual que a Barcelona. I hi ha moltes queixes al síndic en aquest sentit. No hi ha igualtat tampoc en l'ús i en la possibilitat i l'accés als mitjans electrònics. És així. I tens una empresa o estàs amb un escorxador a la Quinta Forca i realment la teva cobertura de xarxa no et permet fer un tràmit complet. És possible. Sí que pot haver molt de frau, és veritat, i haurem de jugar amb això. Sí que és veritat que ara hi ha molts formularis que sí o sí són en signatura i no et permeten l'esmena posterior. És una opció. Haurem d'anar mirant quines garanties estem donant, quins drets i quines garanties i com equilibrem això que tu dius. No? Vull dir, on entenem que ja és un frau, no? O és una actitud fraudulenta per part de l'interessat i on estem donant una garantia més enllà. No? Vull dir, penso que amb el tràmit electrònic, a més, l'eficàcia del propi tràmit ens permet... No? Jugar una mica més, abans 10 dies eren 10 dies, ara 10 dies amb una notificació electrònica són 10 dies, no són un mes i mig, són 10 dies. Per tant, hem guanyat ja un mes en la tramitació d'una notificació per requerir-li una esmena. Posem per cas, no? Vull dir, realment en el tràmit electrònic hem d'anar jugant amb aquest equilibri que crec que no està encara ni ben treballat i suposo que haurem d'esperar uns anys a que la jurisprudència ens doni una mica de pautes en aquest equilibri que hem de buscar. Sí, va bona, Si en els casos que la llei ja preveu que cal necessàriament la signatura, per què es permet la utilització de formularis genèrics? I acabem aquí, és que seria tan senzill com tot això. Perquè això va en contra de... És que no és que t'ho permeti. Abans també teníem en el registre, no? Teníem la possibilitat de presentar un formulari que no era el correcte. Vull dir, hem de pensar que el ciutadà té una informació. A vegades la informació no és correcta i no és per mala fe, sinó per manca d'informació, a lo millor s'ha equivocat de tràmit. Aquest dret de l'esmena, aquest dret a la subsanació del seu tràmit, continua existint. Abans a través de l'article 78, ara a través del 68, però diu totes aquelles obligacions que té de portar dades, d'informació de la sol·licitud, són subsanables. Llavors sí que és veritat que hi ha un cert col·lectiu que, bueno, que a través d'aquesta correcció, no, i a través fins i tot d'aquest article 68.4 que et diu, escolta, si m'ho presentes fora de l'àmbit electrònic, doncs jo penalitzo o...
ja hi ha correctius perquè no passin aquests fraus, però malgrat això hem de continuar entenent que tenen dret a subsanar. Vull dir, el ciutadà no és infal·lible en les seves peticions. Sí, exacte, indubio problema, diu. Però bueno, entenem que realment és una... tenim mecanismes per subsanar d'una manera ràpida i eficaç, i a més tenim el fet de que el formulari és electrònic, és específic, és obligatori, que també ens dona pautes a que això rectifiqui bastant. Finalment, no. A modus de curiositat, el que dèiem del CCB, veieu que en el rebut us donava el CCB i dieu, i això realment és veritat que ho puc verificar? A veure, ja, i amb això acabem, eh? Recordeu que dins de la seu electrònica veu un apartat que era verificació de documents. Si tu te'n vas aquí a verificació, només que sapigueu que el vermell del mig és el sistema corporatiu, el sistema de tot el que generaríem per tràmit GenCat, hi hauria el sistema de verificació propi del DOC, també el de la plataforma de serveis de contractació. Ens aniríem aquí al vermell i llavors me'n vaig a preproducció, he posat el número mateix del rebut, aquest número que era el CCB que em donaven el rebut, l'he posat aquí, pico, verifico i veieu que m'ha descarregat el document aquí. I llavors amb això doncs, és el que deia. Bueno, aquest seria doncs, l'escriptura aquella, eh? Això és una prova. Però vull dir que veieu que podria, si em ve alguna persona amb el paper, ho podria carar amb la còpia que he guardat amb el meu sistema corporatiu i tindria doncs, exactament el mateix. I d'una manera bastant ràpida. Bé, i ara sí que acaba. Elsa, només hi ha una petita pregunta més des de Lleida. Ens pregunten que en el cas de digitalització segura el document incorpora metadades o dades suficients o sempre s'han de guardar els fitxers de metadades. I l'altra pregunta diu que si la signatura digital d'una funcionària cal posar el nom de la funcionària quan hagin de signar. Si és una signatura digital ja surt. Ja surt el nom, perquè tu faràs servir una TCAT i et dirà signat per, vull dir que ja sortirà. Si és signatura digital ja surt. Si evidentment si és manuscrita, doncs, depèn de quin tipus d'acte sigui, quina comunicació, doncs s'haurà de posar el nom, òbviament, no? S'haurà d'identificar. I la primera era, lo de les evidentment a Cercat, si vas pel portal d'administració electrònica, quan digitalitzes, quan fas la digitalització, genera el fitxer de l'XML, diguéssim, que té doncs, les evidències. A Cercat no es descarrega aquest de moment. Vull dir, el que passa que únicament no sé si... aniran incorporades. Aviat, fins ara era un fitxer, que era el fitxer de la digitalització, i un altre fitxer a banda, que era un XML amb totes les metadades, que ja hi ha un evolutiu pendent de que es posi en marxa aviat, que és que ja incorporarà el mateix document, tindrà les metadades i que, per tant, no caldrà descarregar-se les evidències, sinó que ja aniran en el document, viatjant amb el document. Pues ja està. Espera que... Gràcies. Perdoneu, una cosa. Sí. Hi ha la intranet de l'OPAE, de l'administració... Espera, que hi ha una pregunta. Bueno, més que una pregunta, és un aclariment del tema aquest de presentació de fitxers grans, que, si em permeteu, us explicaré una mica com ho hem solventat a la nostra unitat. D'on ets? Perquè si és... Del Departament d'Economia de Política Financera. A veure, nosaltres supervisem entitats, la majoria, en el meu cas, són entitats sense ànim de lucre, i bueno, a vegades ens han de presentar documentació molt gran, que a més va signada digitalment i ocupa més de 5 megues. Les memòries. Les memòries. I bueno, per presentar aquesta documentació, el que hem fet nosaltres, ells treballen a través de Canal Empresa, ens ho presenten tot per allà, llavors tenim definits una sèrie de tràmits que estan molt tipificats i a més hem definit un tràmit específic que es diu presentar altra documentació, però es pot fer també en els altres tràmits. Llavors té el seu formulari definit, llavors si la documentació que han de presentar és de més de 4 megues i arriba fins a 25, a la seva carpeta els hi arriba un acusament de rebuda quan han presentat el formulari i a través d'aquest acusament de rebuda poden afegir aquest document tan gran. Llavors, bueno, si amb algú es troba amb aquesta problemàtica, doncs es pot solventar a través d'això. I 25 megues són moltes megues. O sigui, ja trobar documents de més de 25 megues... A veure, mai tindràs el límit, però bueno, almenys ja li dones bastant més. Sí, és una opció que s'està treballant a nivell general, fer com un requeriment, una obertura d'una finestra carpeta,
i que es pugui incorporar, perquè a carpetes sí que es poden, bueno, fins a 25 megas, el que fins diu que donem realment una cobertura molt àmplia, si no és correcte. Sí, sí. El que us volia comentar, tenim la intranet de l'Oficina de Processos i d'Administració Electrònica. Allà tenim penjat tota la informació, tant jurídica com de tots els tràmits. Tenim totes les instruccions, les ordres que regulem, notes informatives, tot ho teniu allà. Tenim fins i tot per penjar uns quadres comparatius de tots els articles, de tots els àmbits. És a dir, jo em interessa treballar la representació electrònica. Doncs tenir un quadre comparatiu, normativa estatal,